Tot a punt perquè doni començament a aquest partit. Tots dos equips ja estan a punt per disputar aquest partit de Copa d'Europa en un grup en el que de moment manen l'equip alemany, els Comets, i ara els referis Marcel Schürrer juntament amb els capitans de tots dos equips faran el tradicional sorteig en el qual decidirem quin equip efectua el kick-off d'inici i qui serà el primer en portar la pilota en atac en aquest partit. I el número 24 passant a les dades. Per part dels Badalona Dracs, veiem a Fernando Llinas amb el número 1, a Kevin Cala i número 9, Òscar Pérez, número 4, i Ayer Skoda, número 21. Ja s'ha efectuat el sorteig. I el títol s'efectuarà el Badalona Dracs i serà l'equip d'Amsterdam qui retorni la pilota amb el títol vital. L'equip d'Homarkers que es situa allà a la seva posició, allà en la 5. Veiem que s'ha de públic en aquest moment al camp. Veiem que l'han trobat que ha encetat l'equip de Fran Cúpola de Badalona Dracs farà una petita exhibició a tots els nens i nenes que vulguin participar de Fran Cúpola, que és la modalitat de futbol americà, que és ideal per conèixer aquest esport, per iniciar-se amb ell. I tots els nens i nenes interessats en participar en la mitja part, preguem que es presentin com es fa l'Ampsan Deixos del club, el corner de la nostra dreta, 10 minutets abans que iniciem el Hot Time per participar en aquesta exhibició de Fran Cúpola. Vamos!
Bé, molt bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta jornada de la European Football League aquí a Badalona i al camp de Badalona Sud, la seu al nou camp aquesta temporada dels Badalona Dracs, que juguen aquesta segona jornada de la competició europea davant els Amsterdam Crusaders, a l'equip històric dels Països Baixos, que venen aquí a Badalona en aquesta tercera jornada, perquè ja tots dos equips han jugat. Tercera jornada del grup A de la European Football League, on a la primera jornada els Dracs van perdre a la visita al Salgau Comets alemanys pel resultat de 13-48, i on els també alemanys van derrotar amb contundència la seva visita a Amsterdam, a la capital d'Holanda, pel resultat de 62-0 davant d'aquest equip històric. Diem històric perquè és un campió de la Copa d'Europa, campió de l'Europol als anys 91 i 92 i tres vegades també finalistes, d'això fa més de 20 anys. Però bé, sempre són un conjunt molt dur, sempre són un conjunt molt gran, com hem pogut veure en aquests minuts previs aquí. I els que vam estar presents al partit entre Catalunya i Holanda, doncs podrem dir que mitja selecció holandesa era part d'aquest conjunt d'Amsterdam, que entrena Winston Roos, és precisament el head coach de la selecció holandesa també, i on podem destacar jugadors com el seu quarterback Joy Kran. També tenim a Rivelinho Granjos, Akbashi Mensa, jugadors que van estar presents aquí a Girona i que després de la contundent derrota doncs intentaran també treure l'espina clavada, de la mateixa manera que els Dracs intentaran avui guanyar una vegada més un partit europeu, tot i que ja cap dels dos equips pot arribar a aquesta final, una final que els Salgau Comets doncs la jugaran davant el guanyador de l'altre grup, un grup on estan els Alfen Eagles, el rival dels Badalona Dracs l'any passat, al camp de Montigalà, on van guanyar els Badalona Dracs 21-7 davant aquest conjunt, el campió holandès. I també estan els Kiel Baltic Hurricanes, també vells coneguts per l'afició dels Dracs, perquè és el rival que van tenir en la final europea de l'any passat, on van perdre per un contundent 40-0. I l'altre conjunt és els Marburg Mercenaris, un altre conjunt alemany, que va caure davant els Alfen Eagles pel resultat de 17-13, amb la qual cosa el proper partit entre els Alfen Eagles i els Kiel Baltic Hurricanes es presumeix del tot important per saber qui passarà a la final. Hem començat una miqueta abans el tema de la sortida de camp, s'ha avançat tot bastant, hi ha hagut ja el sorteig inicial, ara s'està esperant que es compleixi l'horari establert, que són les 4 de la tarda per començar aquest partit. El sorteig l'ha guanyat el conjunt visitant i han escollit retornant, amb la qual cosa el kick-off inicial l'efectuarà el xutador dels Badalona Dracs. Recordem també que la passada setmana els Dracs van aconseguir una còmoda victòria en la seva visita amb la Lliga Nacional a la novena jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie A davant els Mallorca Voltors, i que la setmana que ve, no en dissabte com avui, sinó en diumenge que ve a 11:45 del migdia, aquí mateix a Badalona Sud i a través també de Dracs TV, un partit decisiu. Els Badalona Dracs rebran la visita dels Sosos Ribas, segon classificat. Dracs és actualment el tercer classificat i diem que serà molt important perquè el guanyador d'aquest partit doncs jugarà. Es repetirà el partit perquè tornarà a ser un Badalona Dracs Osos, però el guanyador la setmana que ve tindrà l'oportunitat de jugar-ho a casa. Sabem que és molt diferent jugar, sobretot quan les distàncies doncs són entre Madrid i Barcelona, un partit a casa i un partit a fora. També el tema de l'arbitratge a vegades influeix bastant, i d'aquí la importància la setmana que ve. També recordem que avui es juguen dos partits més de la Copa d'Europa, en aquesta ocasió de la EFAF Champions League, la que juga a Osos, que rep a casa a Osos Ribas. També deu estar a punt de començar aquest partit els London Blitz. Tampoc tenen, bueno, tenen possibilitats encara, però tenen que guanyar. El London Blitz va guanyar a Argonautes d'Aix-en-Provence, també ex-rival de Badalona Dracs, i Osos va perdre amb Aix-en-Provence amb Argonautes, en la qual cosa tenen que guanyar d'una diferència superior a 40 punts a London Blitz a Ribas. I l'altre partit també enfronta aquí, ben a prop de Badalona, precisament al Sarraïma de Barcelona, els Pioners de l'Hospitalet davant els Black Panthers de Tonon, un equip que ja es van enfrontar en la final
de la EFL, de la FAF Cup. Fa tot just dues temporades amb una clara victòria per 66-6 del conjunt francès. El conjunt francès està líder en la seva classificació del seu grup. Va guanyar a Milano Siman i el Siman també van fer el mateix davant els pioners. Es troba en la mateixa situació que Ossos, necessitant una victòria avui molt contundent, molt favorable als interessos del conjunt riberenc, quan veiem que ja ha estat tot aquí preparat per començar el partit. Per Drax Televisió. Veiem preparats a Andy Ebengel i el número 81, Melvin Mastam. Els retornadors de l'equip de Crusaders. I veiem a Felipe Archilla, que avui canvia de nom amb el de número a dorsal el 84, punteron que te va. I cap a la end zone, un touchback, significa aquest xut de Felipe Archilla, amb la qual cosa començarà el primer atac dels Amsterdam Crusaders des de la seva llarga pin. Per darrere de la Enson, amb la qual es considera touchback, primer down i 10 yardes, la pilota a la llarga 25 de l'equip d'Amsterdam. Tenim a la defensa ja preparada dels Badalona Dracs. També es prepara ja l'atac amb el dorsal número 13, Joy Cran, jugador holandès, el quarterback dels Amsterdam Crusaders. Veiem tres receptors a l'esquerra, veiem un motion del dorsal 81, Masdam, bé conegut del partit Girona, de Girona, Catalunya, contra Holanda. Veiem la primera cursa del dorsal 34, Andy Ebenwell. S'arrisca, veiem els starters dels Dracs amb Marcos Carmona, Dani Franco, Sergi López com a línia defensiva, Ricardo Mian com a linebacker, juntament amb Kevin Dooley, Àlex Mancha i Marc Pinya. I com a defensive backs tenim a Òscar Pérez Solete, Albert Pasqual, Ian Escoda i Joan Carles Bartra, dorsal 22, peça clau en aquest equip de Badalona. Segona oportunitat, 11 yardes per Amsterdam Crusaders. Pilota novament a la mà pel dorsal 34, busca l'exterior. Morens trepitja fora de límits. Ha guanyat unes 5 yardes el dorsal 34, Ebenwell. Ha sortit del camp. Passem ara a tercera oportunitat, 6 yardes. Gran treball defensiu dels Dracs en aquestes dues primeres jugades. Dos curses del corredor holandès. Crec que necessitarem una mica de crema avui aquí perquè ens dona el sol de cara. Hem canviat d'horari, hem passat a dissabte a les 4 de la tarda. I important aquesta tercera oportunitat. Veiem el dorsal 88 també, Tris Rond. S'ha mogut un ofensiu, s'ha mogut el dorsal número 5. Et faci mensa, amb la qual cosa es produeix una falsa sortida de l'atac dels Amsterdam Crusaders. Els tirarà 5 yardes enrere i repetirem tercer down. Recordeu que ens podeu fer tot tipus de comentaris al Twitter, @bdn_drax, amb el hashtag DraxTV. El referí alemany. Hem vist ara la penalització assenyalada per al referí principal. Es repeteix el tercer down amb una pèrdua de 5 yardes. Tercer i 12 yardes aproximadament, des de la yarda 23. Del camp dels Amsterdam Crusaders. Veiem a Joy Cran, dorsal número 13. Hi ha hagut un moviment abans, però no hi ha cap mocador. Surt enrolat el dorsal número 13, veurem la passada. Molt bona deflexió, molt bona jugada defensiva per part de Joan Carles Bartra. Deflectant aquesta. A punt estava de ser una recepció dels holandesos calçalers. Situat ja en el camp dels Badalona Dracs, veiem un mocador sobre el terreny de joc, això sí. Veurem quina penalització, hi ha un home inelegible per part del conjunt d'Amsterdam. Deu ser aquest dorsal 75 aquí que ha sortit massa, no pot sortir amb una jugada de passada en línia tan lluny, és un home inelegible en zona de passe, s'ha vist clarament. La falta és declinada, passem a quarta oportunitat. Penalització contra l'equip holandès. I surt l'equip de xut d'allunyament per part dels Amsterdam Crusaders. Quart down. Hi ha una mica de
Sembla ser que anaven a canviar més gent de la possible. Sembla que l'equip d'Amsterdam farà pan. Veiem a Juan Carlos Bartra preparat pel retorn. Demana timeout a l'equip d'Amsterdam Crusaders. Primer temps mort d'aquest partit. Resultat 0-0, primer drive ofensiu de l'equip holandès, ben aturat per la defensa amb aquestes dues jugades de cursa i aquesta passada deflectada per Joan Carles Bartra. I ens estranya una mica que hagin demanat ja un primer temps mort tan a prop, quan veiem aquí els nostres sponsors que fan possible aquesta retransmissió a través de Records, produccions audiovisuals, que com sempre estan aquí amb Draxte amb nosaltres. Quart down i 12 llardes a l'equip de Pan. Es reprèn el partit amb aquest xut d'allunyament des de la llarda 23 del seu propi camp. És el mateix quarterback, Joy Kran, qui efectuarà el xut. El xut bastant bo, bastant alt i bastant profund. Retornat per Joan Carles Bartra, que busca l'exterior, troba a l'esquerra un gran forat. Finalment, el número 54, un vell conegut també, Kevin Bourne, el capità de la selecció holandesa, quan donem aquí la benvinguda el nostre company Jordi Creixell, el cap de premsa de la Federació Espanyola de Futbol Americà, que m'ha deixat uns quants minuts sol. Aquest de possessió. Hola, hola, bona tarda. Sí, una mica corrents. No va passar res, tranquil, no t'has perdut res. Un primer drive dels holandesos amb un 3 i fora. Una presentació que ha començat a menys 20, ens ha sigut massa aviat, no l'hem pogut ni connectar. Però bé, primer atac dels Dracs. Pilota a la llarda 35 del seu propi camp, Carlo Carminati, el quarterback que substitueix a Sergi Gonzalo. Com a titulars, veiem els starters, tenim a Carlo Carminati precisament com a quarterback, Javi Fernández com a corredor, amb Guillermo Ramírez, Muyallo, Felipe Archilla i Joan Carles Bartra com a wingbacks, Ian Escoda com a receptor, amb les línies Roger Martí, Joan Delgado, Miquel Roy, David Benmayor i Dan Menzel. Segona oportunitat, 8 yardes. Novament Carminati busca ara la passada, passada llarga cap a Joan Carles Bartra, massa llarga, massa profund. Comentàvem que Sergi Gonzalo encara està doncs, convalescent de la seva lesió, que no va permetre jugar la setmana anterior. I a més que el que ve després és molt important. És a dir... Exacte, és el que volia comentar, però no és un partit transcendent, no és un partit transcendent com el de la setmana que ve, que sí que ha jugat la possibilitat de jugar a casa o no a la semi, que és molt important. És normal que si has d'apostar per als jugadors de reservar-los per un partit o l'altre, aprofitis per fer-ho pels partits. I tant, ha tingut dos partits per descansar, també per poder veure-les. Doncs les habilitats, no?, d'aquest jugador italià, Carlo Carminati, que havia jugat de defensive back, està com a quarterback i a punt de rebre un sac. L'han donat fumble. Han donat fumble. Fumble provocat per al número 57 a Amsterdam. Doncs fumble recuperat per la defensa dels Amsterdam Crusaders. Un bon sac just en el moment en què anava a llançar la pilota. Veiem el dorsal. Crec que ha estat el 54. No ho he pogut veure, però Kevin Bourne és el capità de l'equip i el linebacker més contundent de la defensa. És el que acostuma a passar, no? Aquests equips que tenen unes línies molt grans. Sí, són físicament, ho hem comentat abans, físicament, mira, ja els pots veure el tamany. Sí, bé, només mirant la línia ja dius, mare meva, no? Sempre són més grans. Sí. Bueno, primer i 10, la passada cap al dorsal 86, bon bloqueig del seu, no? Ha pitat Holding, sembla ser que pitarà Holding, la passada era cap a Mooney Sánchez Van der Lee, però hi ha un mocador, suposem que és en el bloqueig d'Agbasi Mensa, perquè ha estat just quan estàvem comentant el bon bloqueig que estava fent, veurem aquí la repetició, veiem el passe lateral, aquí veiem el bloqueig, i sí, suposo que sí, l'està agafant aquí, perquè intenta marxar. Intenta marxar Tomás de la Fuente quan l'està agafant. Ben vist per l'àrbitre d'aquí de
de la banda dels draps, Juan Ignacio Ortigosa. S'aplicarà la penalització. Continuarem amb primer down, però passem ara a 20 yardes per avançar. El quarterback Joey Cran, dorsal 13. Pilota a la mà pel dorsal 20, bon moviment del corredor holandès, ha estat Mikkel Kastelen. Carrera de bon moviment al primer per marxar, però després li ha vingut ràpidament la defensa. La línia de seguida l'ha tapat i ja no hi ha hagut pràcticament avançat un parell de llardes només. Home, la defensa de Rats aquest any està... Amb carrera és més difícil que puguin sorprendre. Amb la secundària potser sí que és fàcil, però... Exacte. Però en el que és la línia i els linebackers és molt complicat. La defensa aquest any està funcionant molt bé. Si un cas a l'atac de Drax és el que ha fallat potser en algun altre partit, no? Com el darrer aquí contra València a Firebats. Sí, que va estar... No va poder fer cap punt, també amb el gran treball defensiu dels valencians, tot s'ha de dir. Novament, el que estàvem comentant per carrera, doncs poca cosa tenen a fer. Hem vist l'Àlex Manxa molt actiu juntament amb Kevin Dooley i Marc Pinya. Els tres han arribat al placatge. Ara se l'hauran de jugar segurament amb una passada en tercer down ja. És tercer i 20, a més. Sí, és un tercer llarg. Sí, perquè amb la penalització s'havien anat 20 yardes, 10 yardes enrere. El tamany dels receptors també és digne d'admiració, no? Podríem dir, perquè... Sí, perquè mires la línia, però mires els receptors i són molt més grans. Mira, fora de joc, de l'atac. Això és el que comentàvem també, no? Normalment quan jugues a Europa l'equip rival, a no ser que sigui un alemany o un austríac o un francès també, són jugadors molt grans tots, però que després quan a futbol realment no són tant, no? Tenen moltes errades, no són tan ràpids, sí que de tamany, però Drax s'ho ha trobat a vegades i d'aquí les victòries contra equips suecs, equips italians, equips francesos, no? Tu ets més ràpid, tens més tècnica, supleix, i... El que sí que s'ha vist en aquesta competició i s'està veient és que els equips alemanys i austríacs... No, això és un altre món. Estan en una altra lliga. Això és un altre món. Àustria, Alemanya des de sempre i últimament també França, perquè físicament són uns portents. Són uns atletes, tots els jugadors. Doncs veiem aquesta important tercera oportunitat. 25 yardes, passada llarga. Veurem si arriba la recepció. A punt està Joan Carles Barta d'interceptar. Jo crec que és més que se l'ha tret el propi company, sí. Oscar Pérez. Ha tingut por que a l'últim moment l'agafés. Però bueno, millor això, que no que te la juguis i te l'acabi agafant el receptor. Veiem aquí la repetició. La passada ha estat molt bé, s'ha quedat potser una mica curta, no? Ràpidament el safety ha vist que anava per ella, hi ha hagut una mica de forceig entre els dos jugadors, però finalment, quarta oportunitat, surt a l'equip de part, també la pilota s'ha quedat frenada. Xut es queda curt, li toca el número 39, li ha tocat, deu haver-hi allà un toque il·legal, hauria d'haver-hi un toque il·legal en el joc on l'ha tocat. Finalment arribem fins a la yarda 13, d'on començarem la segona ofensiva dels Badalona Drax. La primera ha durat dues jugades. Ha estat una cursa de Javi, no, tres, una cursa de Javi, una passada llarga a Joan Carles Bartra i el sac amb el fambo. De moment els dos equips una mica estudi... Allò, tanteando-se, no? Estudiant-se. T'aprofito que et tinc aquí, tu ho saps millor això. Quina hora ara jugava Ossos? A quina hora? A les 5? A les 4? A les 5. O sigui, Drax a les 4, Dossos a les 5 i Pioners a les 6. Exacte, tots seguits avui. Exacte, sí. I després també hi ha un partit de... a Imperials Reus. Exacte. Contra Granada Lions. És a les semifinals del playoff de la Sèrie B. Per veure quin equip puja. Aquest matí hi ha hagut Sèrie C, hi ha hagut els partits de les semifinals. Ha guanyat, Gijón Mariners ha guanyat molt fàcil a Cantàbria Bisons, 7-49, aquesta eliminatòria està pràcticament... Ja està decidida, són partits d'anada i tornada. Exacte, Gijón Mariners anirà a la final, i l'altre han quedat
Alicante Sharks ha guanyat 20-3 contra Arganda Toros. Ha perdut Toros? Ha perdut Toros 20-3 i aquest sí que està una mica més obert per pel partit de tornada. Queda obert per la tornada, sí, és cert. Segona oportunitat, novament, cursa de Javi Fernández, ara sí que troba forat. Veiem, semblava que explodia un face mask. Veurem si ha arribat primer down, sí que ha arribat a primer down. A punt, si no, de guanyar el primer down, ara ho veurem. Sí que ha arribat a primer down, o així ho semblava en un principi. Ara sembla que no, que tira una mica enrere José Manuel Torrecillas, l'àrbitre que està a la banda contrària. Passem a tercer i polsades. Tercer i mig metre, 20 centímetres potser, es situa en shotgun Carlo Carminati amb Javi Fernández al seu darrere. Novament jugada per Javi, ara sí que aconsegueix el primer down i unes 4 yardes més. Gran jugada ofensiva de Javi Fernández. El segon esforç, aquest segon esforç, quan ja semblava placat. Amb el primer ja l'havia aconseguit, però aquest segon esforç li ha donat doncs, 3-4 yardes més. Comentem també que Curtis Cannon, el que comentaves abans amb Brady, tampoc s'hauria de forçar avui massa per jugar perquè té una petita lesió que arrossega del partit d'Alemanya, de la visita al Salgau Comets. Des d'aleshores doncs, s'ha perdut el partit de... És que has de vigilar, perquè aquests partits europeus estan molt bé, però et poden passar factura després de la competició. I més els equips que no estan acostumbrats. Drax té la sort que cada any el juga a punt. Nian Skoda de rebre aquesta passada de Carminati. Li ha quedat una mica enrere, no?, per la velocitat que portava. La passada li ha quedat una mica enrere a Ian. Aquí veiem la repetició. Serà segon i 10. La passada... Aquí veiem com li ha quedat una mica enrere. Passem ara al directe. Segona oportunitat, 10 yardes. Novament Carminati amb shotgun. Busca la passada. Passada, no s'han entès molt bé perquè Joan Carles Bartra ha fet un 10 i fora. Ha tornat cap a fora. I la passada ha anat cap a dintre. Estava pressionat, ha vist venir un jugador que l'anava a placar i ha llançat una mica doncs, amb presses. Tercer i 10, important aquesta... Aquesta jugada, quan l'estem veient, que està ja bastant gent, ja, sobretot gent a l'ombra. S'ha anat molta gent allà a l'ombra, perquè avui està fent molta calor aquí a Badalona. Tercera oportunitat, 10 yardes, yarda 27 per Badalona Drax. Screen cap a Javi Fernández, i cau de les mans. Javi Fernández no ha pogut controlar la pilota. I passem ara a quart down. Sortirà l'equip de xut. És curiós aquestes passades tan curtes, que a vegades semblen tan fàcils que el mateix jugador se li acaba caient. No? Ja està pensant ja en començar a córrer. Estàs pensant cap a on córrer, a on fer el tall, quan encara no t'has assegurat de tenir la pilota. I a vegades les cames van més ràpid que... Sí. Bueno, tenim ja aquí el primer punt per part de l'equip de Badalona. L'encarregat sembla ser que serà Curtis Cannon, que per això sí que surt al terreny de joc. El retornador és el número 81, Melvin Masdam, jugador internacional també dels Amsterdam Crusaders. El xut de Curtis Cannon, lateral, no massa llarg, arriba just fins aquí a la nostra posició. Encara es queda dins del camp dels Dracs, a la llarga 43. La pilota que ha sortit del terreny de joc. Des d'on començarà atacant. Per la tercera ocasió surt a l'atac dels Amsterdam Crusaders. Cap dels atacs aconseguint avançar. Només hem vist un primer down, el primer down de Javi. A la llarga 44. Que de fet Drax, quan s'ha posat a córrer, ha avançat més yardes que no quan s'ha posat a passar, que encara no ha pogut completar cap de les 4 o 5 passades que ha intentat. Sí, és cert que veiem el joc diferent, no?, quan està jugant Brady, que utilitza més potser la triple option o corre més amb el quarterback, que no tanta passada i en shotgun com es situa Carlo. Novament relliscada del número 34, que sembla ser que no ha escollit els millors tacos per jugar aquí a Badalona Sud. Andy Evenwell ha tornat a relliscar en el moment de fer el tall. Segona oportunitat, 12 yardes. Si vols aigua, Jordi, tenim per aquí sota. Per Ian Skoda, aconseguint el primer down i unes 15 yardes. I ha estat estranya perquè semblava que Joan Carles Bartra fallava en la recepció i finalment darrere estava Ian Skoda.
A més, estava rodejat, la pilota ha anat a la mateixa, és estrany que una passada vagi a la mateixa zona, on hi ha dos receptors. No sé si han fet bé la ruta o ha sigut així fruit de l'atzar. Primer i 10 ja en el camp del Sánchez en Cruzari del Gerd, de 29. Carminati a la mà per Javi Fernández, i ara sí que ha entrat el linebacker, el número 56, Rajiv Howey. Ha entrat com una exhalació, És que no ha tingut temps de rebre tot. Almenys no hi ha hagut un fumble, perquè just aquests cops, en el moment en què et posen la pilota a la mà, pot produir un fumble, almenys ha pogut guardar bé la pilota. Però hem perdut 4 yardes amb aquesta jugada. Segon i 14. Veiem els dos receptors a l'esquerra. La passada interceptada. Hi ha hagut un mocador. Sembla ser que hi ha hagut un chop block. Veurem si és així, perquè anul·laria la intercepció, perquè la intercepció se'n va fins a la end zone. Ha estat el mateix que ha donat abans el cop a Javi Fernández, Rajiv Howey. Però veurem si és cert això que intentarem. Veurem aquí la repetició. M'ha semblat un chop block aquí sobre línia. No, potser ha sigut després de la intercepció, perquè aquí es veurà, sí, aquí ja es veuen al terra. Exacte, és que diria que ha sigut. No he vist la senyalització? Sembla ser que... Doncs no, la penalització és contra el Sant Cerdà Pulsèter, sí. No és bona. La jugada del Sant Cerdà Pulsèter és invalidada per la falta i, a més, aconseguint un guany de 15 yardes. Arriben fins a la yarda 15 ja del camp dels Amsterdam Crusaders. El touchdown! Arriba el touchdown d'Ian Escola amb aquesta passada de 15 yardes de Carlo Carminati. Ian Escola aconsegueix el primer touchdown del partit després de que anul·lessin la intercepció per touchdown en la jugada interior. Veiem la repetició. Teníem a Ian a l'esquerra de les nostres imatges. Carlo Carminati fent l'engany a Curtis Cannon, fent una jugada de post cap a Ian, que agafa bé la passada i no poden placar-lo. Molt bé, bona jugada. Els primers punts que pugen al marcador. I el que canvia, la notació... Sí, tant que canvia. Veiem que l'snap ha sigut dolent. Veiem si Curtis Cannon aconseguirà entrar. Sí que aconsegueix entrar. És jugada de dos punts. Ha sortit encara millor això també, eh? Ens està sortint tot de cara de moment. Ha estat molt difícil d'agafar. Finalment, Curtis. Situen el 8-0, veiem aquí. L'snap havia anat malament. Aquí buscava la passada, però finalment ha trobat el passadís per poder entrar. I situa el 8-0 al marcador. Ha tret petroli, aquí. Petroli, tu, quan ja ho pots ben dir. Ha tret petroli perquè estava pràcticament placat i... Hem tret petroli amb les últimes tres jugades. I això que s'anima aquí a Badalona Sud, amb aquest partit de la competició europea, on els Badalona Dracs estan imposant 8-0 als Amsterdam Crusaders. En aquest primer quart, doncs el que és el futbol. Fantàstica, una jugada que els et ficaven al primer touchdown, on et posava 0-7 o 0-8 i a canvi doncs, una falta ho ha canviat tot. I s'estava veient que Drax amb la passada podia fer més mal que no pas amb la carrera. Sí, el que passa que no l'estava completant. Veiem el xut, el retorn per part de l'Ursal 81, veurem si troba forat. Sí que el troba, i gran forat per la seva dreta. Finalment el propi xutador, Felipe Archilla, aconsegueix placar. Actuat pel número 81, Melvin Mazdam. Sí, perquè els bloquejos havien funcionat. Sí, ha trobat un gran forat. Felipe Archilla ha col·locat la pilota pràcticament al mig del camp, a la llarga 37, serà primer i 10 per l'equip holandès. Bueno, doncs ha arribat quasi fins al mig camp.
A la yarda 42 del seu propi camp estan situats els Amsterdam Crusaders. El Cité que havia fet mal, per això, a veure sí. Que retornaven, que interceptaven per retornar. I que la jugada següent els ficaven el touchdown, novament la mateixa jugada. Ara sí que veiem que el número 5 no agafa en cap moment el cornerback, sinó que només l'empeny després de la penalització d'abans. Home, els hi deu haver fet, psicològicament els hi ha fet mal, perquè clar, una falta... Sí, és que han fet moltes penalitzacions. Veiem un jugador dels Dracs estès a terra. Em sembla ser que és Kevin. En el terreny de joc. Veurem si és Kevin Dooley, el linebacker. M'ha semblat que era un número... un 6 o un 9. El 6 està sobre el camp, que és Marc Pinya. Fa l'efecte que és un cop potser a l'estómac. Això és el que fa més por d'aquests partits, no? Que no hi hagi lesions, que l'equip... Sí, i tant. És el perill, no?, dels equips que juguen competició europea. De fet, s'està comprovant aquest any que els que millor ho han fet en aquest sentit són els Firebats, que es centren únicament en la Lliga, que sí, poden... Sí, perquè l'altre dia el que va passar a València és incomprensible, Vull dir, sí perquè aquest... és molt estrany, és un resultat, és un partit entre dos grans del futbol nacional, i és un resultat entre un de primera i un de segona. Sí. Són quasi 80 punts, és més d'una anotació per drive. Sí, jo vaig estar veient el partit per streaming i és que va ser un festival, és que no hi va haver un equip sobre el camp, també, vull dir... Mm-hmm. Bueno, sembla ser que arribem al canvi de quart. Amb aquest resultat de 8-0, en el moment en què també veiem com Kevin Dooley, que era el jugador lesionat, s'aixecava sense cap problema. I comença aquest segon quart amb el resultat de Badalona Dracs 8, Amsterdam Crusaders 0, amb els Crusaders situats just a la divisòria al camp, a la yarda 45, a 4 yardes d'aconseguir el primer down. 4 receptors, pilota a la mà pel centre de la defensa, sí que troba forat i finalment l'ha aconseguit aturar-lo. No veig bé, sembla que és Jordi Martí. Aquest cop sí que ha tancat la cursa de Miquel Castellan, seguint el primer down. Ha estat aturat. I és la primera jugada que veiem que aconsegueixen per Sergi López, per Sergi López. Sí, ha entrat, justament ha passat hi ha un lesionat per part de Cruz. No sé si és el mateix corredor. I aprofitem per saludar... Sembla que sí, que ha estat el mateix corredor qui està sent atès. Col·legi Pentós Mir, els quals veiem en gran quantitat a les graderies, i els que convidem a la mitja part, que farem una petita exhibició de flag football entre els components de l'equip dels Badalona Dracs de flag football, i els convidem a que participin en aquesta exhibició i agraïm la seva presència animal en els Dracs. Veiem forces comentaris de seguidors holandesos en YouTube. Deuen estar seguint aquest partit els seguidors dels històrics Cruz d'Amsterdam. Una salutació des d'aquí a tots els seguidors d'aquest equip holandès, quan veiem que era el número 5, Basi Mensa, que és un jugador bastant important. El que està sortint... I marxa coix, a veure... Sí, bastant coix. Fora el terreny de joc, és un jugador... El que hem vist fent els bloquejos, amb el que li han pitat la falta. I em sembla que en ocasions també l'hem vist amb equips especials i amb defensa. És primer down amb aquesta cursa que havíem vist de Castellan. Yarda 38. Novament cursa per Miquel Castellan, que novament troba forat. Veurem si se va, hi ha un fumble recuperat per Amsterdam Crusaders després d'aconseguir el primer down. Unes 15 yardes aconseguit amb aquesta cursa, però es veia clar perquè anava donant voltes i tothom li anava a la pilota. Aquí veiem la repetició, et traspassa la primera línia molt fàcilment i aquí ja tothom, primer un, aquí un altre, és el que li fa treure la pilota, i llàstima que arribava en línia perquè estava rodejat de 4 jugadors dels Dracs. Hauria sigut un altre cop d'efecte en aquest partit on els Amsterdam Crusaders es troben per primera vegada dins de la red zone a la yarda 18 del camp dels Dracs. Veiem la motion, la pilota a la mà per el número 86,
Jordi Soler a punt d'aplacar, no, finalment surt fora del terreny de joc per empantat per Jorge Camarena. Coque ha estat xerifron i ha fet aquesta. Rivers no han guanyat cap llarga, s'han quedat pràcticament al mateix joc, fins i tot ha perdut una miqueta. Muna i Sánchez van der Plee. Veiem aquí també a la banda molt recuperat a Javier García, alias Maño, que va prendre mal, es va trencar la tíbia. En la segona jornada de la Lliga, no creiem que estigui ja pels play-offs, és massa justet. Potser per la final sí que podria estar, en el cas de que arribin els Badalona Dracs. Segona oportunitat, una mica més de 10 yardes, novament motion. Ara la pilota a la mà és pel 34, bon placatge del linebacker dels Dracs, Kevin Tully, juntament amb Jordi Soler. Ara no ha caigut a l'engany de la defensa, ja està molt atenta. Com la jugada anterior. Home, suposo que han vist que també els intents de cursa dels Cruz sempre és per la porta zero, és pel centre, no? Han reforçat una mica, però també és lògic que algun els surti, no? Amb aquest tamany que té la línia ofensiva. I fent, com hem vist a vegades, double team contra algun dels línies dels Dracs. Tercera oportunitat important aquesta passada. La mateixa i bona jugada defensiva. Ha entrat Marcos Carmona penjant, amb un jugador penjant. Sí. I tot i així ha arribat el corredor per placar-lo. Veurem si aquest equip juga amb field goal. Té algun xutador per poder fer un xut d'unes 22 yardes. Seria un field goal de 32 yardes. Veurem, sembla ser que no, que se la jugarà. Veiem aquí la repetició, entrada Carmona amb un bloqueig cap a les cames del dorsal número 8, Miquel Castellén. I ara sí, decisiu, aquest quart down, 8 yardes per avançar. Darrera oportunitat, si no fan el primer down a l'equip holandès. Ara és el quarterback i després de dos enganys busca la passada, es troba tot sol, veurem si arriba, no, se li escapa. Menys mal, bueno, de totes maneres anava a agafar-la fora del terreny de joc. Sí, ha estat ben a prop de donar-se contra la valla, fins i tot. I després de, no sé si tu ho has vist, el que va passar a Argentina. Però a mi se m'ha quedat la imatge del jugador de segona divisió, que va donar contra el mur. Mare meva, nosaltres portem casc, ho evitaria una mica, però aquestes valles que sempre estan a prop dels camps, i allò ja no era una valla, allò era un bloc de formigó. Aquestes valles, jo soc antivalles aquestes, perquè només que arribis amb velocitat és que et poses un cop segur. Sí. Bueno, recuperem la pilota, ben a prop han estat els Crusaders d'aconseguir el touchdown, però no ho han aconseguit. Es manté el 8-0 al seu favor. I molt bé, perquè la veritat és que estàs aconseguint que ells no puguin entrar en joc, no puguin agafar confiança. Ui. Ara s'ha hagut ara un sac sobre Carlo Carminati. Ha perdut una quantitat considerable de yardes. Ha estat 10 yardes. Ha estat molt lent. Aproximadament. No m'he fixat. Estava apuntant unes coses. Ha estat esperant per trobar la passada i quan s'ha donat compte tenia tota la defensa a sobre. Sí, però tan lluny del pocket podia haver-la llançat. No hagués sigut intentional grounding, no hagués perdut les 10 yardes. Bueno, és com si hagués sigut una penalització, no? 10 yardes enrere. El que passa que hem perdut down, segona oportunitat, 20 yardes. Veurem, ara surt també novament enrolat. Busca la passada, veurem si troba. No, troba a Joan Carles Bartra. Passada massa curta. Carlo Carminati. I també estava ben cobert per dorsal 24. La pilota tocat a terra. Ara veiem que s'ha anat l'Evadé i el 39 és Ben Decker. Ara veiem que està el Curtis Cannon, està jugant una mica de receptor. Està jugant obert de receptor, sí, perquè el que té que evitar són els cops. Clar. I de receptor, doncs, sempre... Tot i que els cops quan els reps són a vegades inesperats i forts, però res a veure amb els que rep un corredor. Arriba el timeout. Tens mort demanat per Badalona Dracs, quan tenim aquí el gran Bielmo Longua. Hem de fer-ne presentant. Està buscant equip ja, jo crec.
Doncs bueno, ara estem en una compromesa situació, en tercera oportunitat, 20 yardes, però no podríem tampoc desitjar res millor que estar 8-0 en el segon quart, no? La veritat és que sí, de moment el partit, excepte aquella jugada de la intercepció que ha sigut penalitzada... Veiem que el partit serà igualat, això sí, està clar, no? Sí. Cap dels dos és superior a l'altre, serà un partit molt semblant al del que vam patir l'any passat contra el Fenigels. Finalment també me'n recordo que anàvem 14-7 amb el Fenigels a punt d'anotar, vam interceptar i després vam marcar el 21-7 i es va decidir el partit. Però va ser un partit que també van poder guanyar ells, no? Aleshores, és un nivell molt, molt, molt igualat el del futbol americà d'aquí i el d'Holanda. També es va veure amb el Catalunya-Holanda, no? Va ser un partit que fins a la darrera jugada no es va decidir. No es veu un equip superior, no. I avassallador, no? Que vagin fent primer downs, amb jugada de passe. Veiem que amb tercera oportunitat directament busquen sorprendre amb aquest xut. Finalment els ha sortit bastant bé perquè el bot és favorable i no tenien cap retornador preparant. El que no entenc és el que està fent el jugador d'Holanda. No ho entenc perquè no comprenc el que està fent el jugador holandès allà enmig. Aquestes coses els entrenadors els posen els nervis. Però ja et dic jo que... Et pot tocar el peu, pot donar un bot que no esperes, tocar-te el peu, aquella pilota ja és viva, la pots recuperar. De fet, és el que ha intentat el jugador dels Dracs, donar-li una miqueta a veure si li donava els peus. Saps? Veiem aquí la repetició. Sí, la pilota ja no és retornable. Pots retornar si ets un Xisco Marcus, si ets un Pedro Garau. Podia retornar això, però un Nordi... Però aquí ja no... I aquí, clar, què fas? Aquí el que ha buscat que li toqui. Ja ha estat Curtis Cannon aquí. Ha buscat que la toqués. Bueno, els Crusaders recuperen la possessió. Hi han 24 jugadors al Drac sobre el terreny de joc. Menys mal que ho han aturat. Demanen temps mort perquè... Pues ara que hem vist aquesta jugada... No fa gaire vaig veure una jugada en un partit entre Ossos i Fireman, que va passar això. El jugador estava per allà, el bot li va anar malament, li va tocar la pena. I em sembla que va ser molt a prop de la Enson, no? Clar, estava aquest jugador de Fireman per allà i va dir, ah, gràcies. Clar. I era en un moment en què el partit també estava bastant ajustat. És el que dius tu, els entrenadors posen histèria, és molt estrany. Aparta't allà, perquè és que fàcil que... No tens opció de retornar, perquè si tu agafes la pilota... En aquell moment ja et venen els tres jugadors que tens allà. Aleshores, no tens possibilitat d'escapar. Una cosa és que estiguis un contra un amb un jugador, potser te'n vas. Però també et dic jo que si se t'escapa la pilota, només que la toquis, se t'escapa, bueno, és el pitjor que et pot passar. De fet, no vull recordar alguns episodis viscuts amb jugades així que ens han costat títols i tot, eh? Primer down i 10 yardes per... I un provocat per mi. Em recordo un retorn que vaig fer un fumble que... Bueno, ens centrem en el partit. Primer 10 yardes, 35-36 al camp de Crusaders. Novament el joc a la mà per Miquel Castellén. Molt bé a l'Stefan. Finalment arriba molt bé també Òscar Pérez a l'ajuda de Joan Carles Bartra. Partirà Miquel Castellén. Carlos Bartra. Han perdut yardes, no, s'han quedat més o menys igual. Juntament amb... Yarda 37. Entre els dos clacaven el Ronny. Us anirem informant també, en quan sapiguem horaris, resultats. Els altres encara falten 20 minuts, més de 20 minuts perquè comenci el partit d'Ossos i perquè comenci també el d'Imperials contra Granada Lions, que aquest pot ser brutal, eh? Aquest estarà molt bé perquè són dos atacs brutals. Sí. Joey Cran, novament a la mà per Miquel Castellén. Veurem si aconsegueix doblegar la cantonada, com aquí es diu. Sí que ho ha fet, però hi ha un mocador per falta personal. Nova carrera de Miquel Castellén. Doncs aquesta jugada és bastant desastrosa pels nostres interessos, perquè ha aconseguit uns 15 yardes de guany. I el que passa que, clar, des d'aquí no ho veiem bé, però el jugador havia pitat i el jugador seguia corrent. Sí. Des d'aquí no veiem si ja havia sortit molt o no, i el que pitaran és que finalment l'han placat, i l'hauran placat fora, aquí ja havia tocat, i clar, aquí ja està fora de límits, però com continuava corrent, doncs finalment crec que, no sé si ha estat Òscar Pérez o Marc Pinya,
crec que Marc Pinya ha aplacat el jugador fora de límits. Ja aconseguint ara doncs... la carrera per fora, també. Han vist que pel centre els estava costant molt, estan buscant la carrera per fora ara. I estan aconseguint... No ha estat més de lectura, no? Perquè havia entrat primer a dintre, jo crec que ho ha vist tapat i s'ha buscat les garrofes per fora. Sí. Bueno, situen a la llarga 20, novament. Primer i 10. Ai, novament es rellisca el dorsal 34, Andy Evenwell, que recomanaria que a la mitja part s'ho fes mirar, no? Es canviés de bambes, perquè l'hem vist ja 3 vegades com a mínim, relliscar-se a l'hora de fer el tall. Segona oportunitat, 8 yardes pel conjunt holandès. Joy Cran a punt de rebre l'snap, a pilota la mà pel dorsal 34, que ara sí que troba forat i ben gran. Finalment és Marc Pinya que aconsegueix aturar-lo, però havia trobat una autopista. Sí, semblava que marxava per la dreta de... Sí, jo també pensava que finalment arribava a touchdown. Per un moment semblava que s'escapava de la defensa de Drax, ha aconseguit el primer down. Ara sí que ells estan, les carreres estan aconseguint una mica avançada. Estan movent força cadenes, sí. No només amb la penalització també l'ha ajudat, però sí estan corrent més que passant. Ara potser sí que amb 4 receptors buscaran alguna passada. A la zona d'anotació hi ha un motion. Doncs no, hi ha hagut un fumble recuperat per la defensa de Drax. Sembla ser que és Àlex Mancha, veurem si és així, sí. Àlex Mancha recupera el fumble. Perfectament per la defensa. A la yarda 5. Alexandre Mancha. Del camp dels Drax. Veiem aquí la repetició. Aconsegueix atrevessar la primera. I no, la primera ja ha hagut algú que li ha tocat la pilota. I el bo d'Àlex Mancha aconsegueix doncs un altre cop d'efecte, perquè 2 vegades han estat a punt d'anotar, ben a prop, a 10 yardes de la zona d'anotació, no han aconseguit anotar en cap d'elles, i aquests són els detalls que dèiem, que amb equips aquests físicament són molt bons, però després cometen moltes errades. Sí. Així hem vist ja unes quantes penalitzacions. Sí, això ha sigut una errada de coordinació amb el corredor. S'han d'aprofitar, i és que s'han d'aprofitar. I aquí veiem ara una falsa sortida de la defensa, hi ha hagut la jugada extra, una jugada extra que acaba amb un previsible, sense masses ganes ha volgut jugar aquesta jugada Javi Fernández, no? Escoltem les indicacions de Chus Fernández, el coordinador defensiu. Falta de defensa. Sí, havia sigut clarament una falsa sortida, un fora de joc de la defensa, els dos tackles. Mira, 5 yardes que serveixen per sortir una mica de la pressió, exacte. S'afavoreix molt perquè estàvem encaixonats en la 5, ara estem a la 10 ja. És a dir, a l'alçada de la pilota. Primer down i 6. Veiem que Carlo Carminati busca la passada, passada molt llarga cap a Curtis Cannon, a punt de rebre la passada, ha estat ben a prop. Jo pensava que no arribava, quan he vist la passada que sortia de Carlo Carminati, finalment s'ha passat i tot de passada, i ha quedat fins i tot a darrere. Molt ràpid ha estat Curtis Cannon, havia sorprès. Aquí veiem la repetició, quan ha tret el passe aquí l'havia vist molt llarga, i aquí finalment ha arribat. I li ha quedat fins i tot una mica fora, és difícil, era molt difícil d'agafar quan et queden així a fora. Si l'agafa una mà aquí, ja. Si l'agafa amb una mà i se la fica a la butxaca, ja apaga i vamonos. Deixem aquí els comentaristes del seu pare. Ui, se la treu de les mans, Felipe Archilla, a Joan Carles Bartra, però el bo és que l'agafa, un dels dos. L'ha pogut agafar, s'ha quedat a una llarda. L'hem vist per segones vegades, dos receptors al mateix lloc. Sí, això és una mica extrem, però bueno, amb aquestes curses d'encreuaments amb el Tyrem sí que és més probable. Un fa un slam, l'altre fa un out. Aquí veiem, de fet busquen sorprendre, perquè si s'ha quedat és molt estàtic Joan Carles Bartra. Sí. Important, temps mort demanat per Amsterdam Crusaders, ens fan un favor perquè així es podem preparar millor aquesta jugada molt important, tercera oportunitat i una yarda.
on veiem un fet curiós, és que la fisio està sent atesa per un fisio. No sé si li estan... realment s'ha fet mal la nostra fisio, o és que li està fent una pràctica, no?, del que tindria que fer. Però bueno, un simulacro. Esperem que sigui això, un simulacre. I veiem aquí a la reunió de Hadel dels Dracs en una banda, les cheerleaders. Avui tenim dos grups de cheerleaders. Un partit d'Europa no necessitem, no podem demanar menys. Tenim les més grans a l'esquerra i les més petites a la dreta. Les més grans tampoc és que siguin molt grans. Són de l'escola de dansa Mònica Escrivà. Els Glam Cheers sempre estan aquí en els nostres partits com a local. Badalona està en tercer down i una llarga per tancar el down. I com aquí pots sentir, o hem pogut sentir, el nostre speaker Pere Moliner, la persona que va portar el futbol americà aquí, el boig que ens ha fet aquí després de tots tan bojos, anunciant aquest important tercer down. Bona jugada, bona option cap a Javi Fernández, que troba forat pel centre, aconsegueix el primer down, i ara veiem un mocador tirat per Javi Fernández, el back judge. Javi Fernández, el número 42. Javi Fernández, el corredor. Javi Fernández, l'àrbitre també. Dos Javi Fernández, un amb la pilota a la mà, l'altre amb el mocador a la mà, fent-lo volar. Esperem que sigui una falta personal. No, és un holding de l'atac. Havíem aconseguit el primer down. Contra... llàstima, perquè havíem aconseguit el primer down. Serà 10 yardes des del punt de falta, amb la qual cosa encara no està tan malament, perquè el punt de falta havia sigut ja 5 yardes per davant del down. Però ara passarem a tercera i 5. Ha assenyalat la penalització. Però havia sortit molt bé aquest engany, havia sortit força bé. Et presentaves pràcticament a mig camp i que et permetia estar una mica més tranquil. Tenies 4 oportunitats més. Clar, clar, molt important sortir també de la teva red zone, perquè haguessin passat de la yarda 20 amb aquesta jugada. Hi ha mocadors sobre el terreny de joc, ja havien 12 jugadors per part dels Amsterdam Crusaders, i això veurem si els hi dona el primer down automàtic. A Badalona Dracs, errades aquestes, detalls, ens estan regalant aquí les jugades. Veiem la penalització per 12 jugadors i veurem si arriba el primer down. Sembla ser que sí, primer down automàtic. Primer down automàtic. I mira, lo comido por lo servido, no?, com diuen. Hem fet una falta abans que ens privava del primer down, ara ens regalen ells una altra que ens dona el primer down. Sí, estan cometent errades, a vegades, el que dèiem abans, de... tècnicament. De principiants, i mira que és un equip que porta anys. Un equip que es va fundar l'any 84, 4 anys. I 10 yardes, ara la pilota està a la yarda 15. 3 anys abans que arribés aquí al futbol americà. El primer equip fundat a Holanda, com aquí també va ser els Dracs, es troben aquí els de Can, dels dos futbols, l'holandès i l'espanyol. Però uns equips que el 98-92 eren campions d'Europa. Veiem la forta pressió. No sé per què no treu. Aquestes coses no les acabo d'entendre molt bé, perquè ja ha passat en dues ocasions. Quan veus tanta pressió, estàs fora del pocket. Pots tirar la pilota, no hi ha penalització. I de fet, el que ha pogut provocar és que acabi sent un fumble i li recuperin la pilota a la yarda 2, yarda 3. Finalment els àrbitres havien ja xiulat, havien decretat el sac. Un sac, passem a segona oportunitat, però a la yarda 3, amb una segona oportunitat i 23 yardes, llarguíssima aquesta segona oportunitat. Una llàstima, perquè és el que dèiem, d'estar pràcticament a tocar al mig del camp, ara torna a estar a la teva yarda 2. No, encara queda temps, no sé quan queda per la mitja part, però encara queda bastant de temps. Però si és bo, sobretot no donar-los la pilota després en el teu propi camp. Veiem aquí, ara Joan Carles Bartra està tot sol, així ho ha vist. Ai, s'ha aturat una mica en la seva cursa. El bo de JC. Estava ja a l'última línia. Sí. A més, Carminati té braç, eh? Sí. Sembla ser que no, però després quan llença el braç... Aquí per això Joan Carles s'ha quedat una mica pensant o demanant la pilota, no?
I després ha tingut que tornar, aquí veus, havia frenat, tenia que haver seguit tirant endavant i s'hagués, no només l'hagués rebut, sinó que es quedava sol ja. Es quedava sol, sí, sí. I quedava només un jugador al costat que si se'n sortia... Sí, si no hagués aconseguit primer down, bueno, important ara aquesta tercera oportunitat, 23 yardes, novament amb tercera oportunitat, punt del conjunt de Badalona. Veurem si hi ha retorn, no hi ha retorn, l'agafa Curtis Cannon en el tercer down de Badalona i els clubs d'aquesta manera que començaran a la yarda 29 del camp dels Badalona Dracs. Rubén, la pilota Rubén agafada per la defensa Rubén de Dracs dona automàticament en aquest cas de punt la possessió de la pilota a l'equip rival. En el PAM, en aquesta acció, recordem... Bé, doncs, important, deuen quedar uns 5 minuts aproximadament perquè arribem al descans. Pensa també que han utilitzat ja dos temps morts, ells. Sí, sí, sí. Amb... Drax diria que també no pot servir. Drax ha demanat un, crec. Ha demanat aquell quan tenia 12 jugadors o més dins del camp, que hi ha hagut una mica de... Bueno, doncs important seria mantenir aquest 8-0 abans del descans. Veiem a Joey Cran, el quarterback dels Cruz. Engany, busca la passada, està tot sol, ara sí que està tot sol el receptor dels Crusaders i aconsegueix touchdown el número 19 de Crusaders, Claudio Bartolozzi. Amb aquesta doncs mala decisió, una mica empanada, no, de la defensa, perquè s'ha vist clarament com estava. Aquí veiem a supera, el deixa el corner, el deixa, però és que no té suport del safety fins allà. I està tot sol Claudio Bartolozzi per aconseguir aquest touchdown de 29 yardes. Veurem si busquen el xut a pals. Sembla ser que no, que busquen la jugada extra. Sembla que trien l'opció. Important aquesta jugada, eh? Important, perquè busquen l'empat. Els jugadors holandesos, Joey Cran, novament busca la passada, tot sol, novament, al dorsal número 8. I efectivament, Joey Cran, i empata el partit, Jordan Parenthorst, amb aquesta recepció després de la passada, Joey Cran, que situa el 8-8 en el marcador. Veiem la repetició d'aquest try. Empat a punt. Estava tot sol, la veritat. Tot sol. Ah, empat en el marcador, a punt d'arribar al halftime. I ara serà... Home, ja feia estona que estaven arribant molt, trucant a la porta, i ja portaves molta estona tancat al teu cap. Sí, no, la veritat és que ja ens havíem salvat prou vegades, no? Jo crec que també s'ho mereixien els holandesos d'aconseguir... Estaven fent mèrits per aconseguir-ho. Sánchez Vanderly, que efectuarà el kick-off de Parancena. Doncs preparat també. Quan veiem a Ian Skoda i Juan Carlos Bartra per retornar aquest kick-off. Preparat per efectuar el kick-off amb JC Bartra i Ian Skoda com a retornadors. Sembla que ha dit que faltant 1:40? Sí, 1:40, sí, sí. 1:40 per arribar al descans. El retorn d'Ian Skoda ben aturat. Els especials teams d'Amsterdam Crusaders. Ian Skoda. El que m'estranya és que no haguessin dit el 2-minute warning, o no l'hem sentit. Falta 1 minut i 40 segons per arribar al halftime.
recordem a doncs totes, important, totes les important. Que vulguin tastar el flag futbol. És important aquesta última possessió. Si no estic mal informat, queden dos temps morts, només ha demanat un. Veiem a Claudio, a Carlo Carminati. La pilota la mà per Javi Fernández, que busca l'interior, la troba molt bé. Després dels dos primers intents de placatge, finalment arriba Winston. I carrera central de Javi Fernández. Bona cursa de quasi 20 yardes de Javi Fernández. Placat per Ingram Sarpong. En els 2 minuts warnings. El temps segueix corrents. Veurem si a Drax li dona temps a apropar-se a la red zone rival. Carminati traient la jugada. Finalment surt fora de límits. Arriba fins a la yarda 36-37. Aturant el temps. Aquesta és la cursa de Javi Fernández. La repetició de la cursa d'abans troba molt bon forat. Aquí a punt ha estat de fer-li face mask al número 95. Surt d'aquest placatge rebotat. Aconsegueix després un 3-4 yardes. Que això sí que ho té molt bé Javi Fernández. El primer cop l'aguanta molt, aguanta bé. Molt sí, sí. I després el següent impuls, no? Ha buscat molt gran cop, s'ha emportat Carlo Carminati del dorsal 59, un cop brutal. Bomba de Carlo Carminati sobre ha estat, Guillermo Ramírez. No ha estat el 59, sinó que ha estat Regis Coy, el jugador que havia fet aquella primera intercepció, retornada fins a dos anul·lada per una falta de l'equip de Crusaders. Veiem la repetició, ha entrat aquí com molt sí, agressiu, s'emporta el... Aquesta fa mal, eh? Sí, jo crec que s'han portat ja un parell avui, Carlo, que li estan fent mal de ben segur. Tercera oportunitat, 8 yardes, ara busca la passada, interceptada! Passada interceptada pel dorsal número 10. No tenim aquí en el... No esperàvem aquesta intercepció, perquè a més ara els hi deixes aquí una mica de temps encara als jugadors holandesos. La intercepció està pel dorsal número 10. És Ferri Genetzing. Així doncs, Amsterdam disposarà de l'últim... Ha placat el passe i quan queda la pilota morta és molt més senzill d'interceptar. Recordem 8 a 8 en el marcador, primer down. Queda menys d'un minut, deu quedar. Crusaders. Estan a la seva yarda 37. Jugada molt bona, jugada defensiva per part d'Àlex Mancha i Kevin Dooley. Un minut tot just queda ara per arribar al descans. Juguen a carrera i no tenen temps morts. Sí, però que no sé si crec que potser volen esgotar. Sí, jo crec que no volen arriscar. Sense guany de llardatge, segon down i 10 yardes. Així li està dient el quarterback també a l'àrbitre que l'avisi quan queda poc temps per treure la jugada, però amb cap intenció de voler jugar-la. Jo crec que ja s'ha fet l'empat avui, demà el descans i a veure... Bueno, ha començat rebent el xut inicial l'Amsterdam Crusaders. Drax tindrà l'oportunitat de disposar de la primera possessió en aquesta segona part. Una segona part que, si no succeeix res estrany, acabarà amb aquest empat a 8 al marcador. Suposo que després d'aquesta jugada ja arribarem a la finalització d'aquest segon quart. Arribem a tercera on i 4 yardes. Descans. Arribem al descans d'aquest partit amb el marcador de Badalona Dracs 8, Amsterdam Crusaders 8. Un partit força interessant, no? Força... Sí, no s'estan veient gaire jugades espectaculars, però s'està veient bastant moviment de cadenes. S'està veient a tots dos jugadors, doncs, donant-ho tot per aconseguir una victòria europea que sempre té bastant de mèrit, no? Arribem al descans. Ells a l'última part del segon quart sí que han apretat una mica més i físicament se'ls ha vist més forts. Ara també el físic a la segona part, el caloret que fa, es notarà bastant i veurem el que succeeix
Els deixem aquí amb una exhibició de les Golden Cheers, de les Glam Cheers, i també després hi haurà una exhibició de futbol flag amb els més petits, amb l'escola Ventós Mir d'aquí de Badalona i molts altres joves jugadors o joves futurs jugadors. Us deixem aquí, mitja part, amb la part 8-8, Badalona de la Sant Celem Crusaders. Fins ara. Adéu. Near formation. Near formation. Baro, baro. Ready? Now when I was a little boy. Can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A M. Whoa,
Veiem també la graderia amb bastant de públic. Bé, doncs ja estem aquí de tornada en aquest partit de la European Football League aquí a Badalona Sud, al camp dels Badalona Dracs, on l'equip badaloní s'està enfrontant a aquesta jornada de la competició europea davant els Amsterdam Crusaders amb el marcador momentani de 8-8, un partit força igualat. Un partit que en aquesta segona part doncs, començaran xutant els Amsterdam Crusaders. Al dorsal 86 veiem també preparats a Ian Skoda, ja Joan Carles Bartra per al retorn. Tot preparat per aquest tercer quart. En la primera part, com podríem dir? Ho hem comentat ja abans, un partit força igualat. Sí, molt igualat. Dracs ha començat millor, després jo crec que en la part final ells han començat a imposar una mica el seu físic, sí. No? La línia petita. La sensació que jo tinc personal és que l'atac d'ells ha pogut fer més que el nostre atac, exacte, no? Exacte, sí. Una mica, jo crec que s'ha vist ja la línia patint una mica, no? Per contenir tant en defensa com en atac, els hi ha costat molt més i ells s'han començat a créixer una miqueta. Veiem el cansanci també en aquesta segona part, uns Amsterdam Crusaders que em sembla que porten 3 setmanes des del seu últim partit. Veiem ahir en Skoda efectuant aquest retorn, finalment després de que tingués problemes per agafar la pilota, ha aconseguit arribar fins a la llarda 26, no, fins a la llarda 16, estàvem a la llarda 16, comentàvem, Amsterdam Crusaders crec que porten 3 setmanes sense jugar i el ritme que porta els Dracs en aquests dos darrers mesos és brutal. La competició europea està molt bé, jo crec que dona prestigi al club i dona subvenció. Tots ho sabem que a veure, et dona nom a Europa i està sempre, doncs ja porta molts anys estant a Europa, sí. Ara és veritat que moltes vegades... Has de tenir un equip gran. A vegades penalitza una miqueta de cara a la competició de casa. Has de tenir un equip de 40 jugadors doncs, perquè puguis aguantar aquest ritme. Carlo Carminati continua sent el quarterback d'aquest atac dels Badalona Dracs. Ha arribat al sac del dorsal 56. Regi Hoix, que està sent un dels més destacats, no? Havia interceptat pel retorn en aquella primera part, en aquest primer quart. Després també hem vist uns bons cops. Sí, sí. Està entrant amb molta facilitat. Sí, és que està entrant, que ara Carlo Carminati està patint molt. Sí. És que no té temps pràcticament doncs, per poder ni buscar una passada de... Està patint doncs ara ha perdut unes 10 yardes amb aquesta jugada. Estem ara en segona oportunitat i unes 20 yardes. És que tornem a estar com a la yarda del 6. Segon quart. Sí, estem movent més en el nostre camp, amb la nostra red zone, que no en el seu camp. No? Veurem ara Carlo Carminati amb aquesta jugada. Surf finalment a córrer, el treuen fora de límits. Amb una empenta de Kevin Bourne al dorsal 54 amb uns braços llarguíssims, no? Ja ha donat una empenta que el podia haver fet arribar fins a la plaça Badalona. Ara el estem veient una mica fent el rollout, intentant sortir una mica del pocket, a veure si té més possibilitats de trobar, doncs. També pot córrer, ho hem vist que també pot córrer. Sí, és un jugador ràpid. Que no ho ha fet en la primera part, pràcticament. No, per res. Passa també amb... Té el perill que s'emporti algun cop. Ara és Javi Fernández, molt bona jugada. Kevin Rowe, novament, al dorsal 54. Qui ha placat a Javi Fernández. Més de 70 yardes guardades. Home, ens trobem ara en quarta oportunitat. I unes 8 yardes. Surt a l'equip de xut. I doncs comencem aquesta segona part amb un 3 i fora per als Badalona Dracs amb les seves carreres. Veiem també preparat a Melvin Masdam, un dels jugadors destacats del conjunt d'Amsterdam. El xut de Felipe Archilla, bastant bo, arriba fins al camp contrari, el bot el favoreix, deixa embotar novament el jugador dels Amsterdam Crusaders a prop de la pilota. Al final alguna d'aquestes la cagaran. Esperem que sigui l'errada que ens doni la victòria, no? O no, desitgem que juguem tan bé que no faci falta cap errada d'ells, però bueno, se l'estan jugant, estan jugant amb foc des de fa estona i això passa en els Dracs i ja he dit jo que els crits de l'Òscar que l'Atallut els sentiríem des d'aquí. Bueno, sí, tota Badalona. Avui veiem que no hi ha, tot i ser campanya, no hi ha cap polític aquí, deuen estar fent limpieza. Està en un altre lloc avui. Primer i 10
Yarda 29 del camp dels Amsterdam Crusaders. Els Cruz traient la seva primera jugada ofensiva. Novament jugada per l'exterior del número 20, Miquel Castellén. Molt bons bloquejos estan fent els receptors. Els receptors estan dominant els seus cornerbacks. Veiem ara un jugador que ha pres mal. Número 13, ha estat Coque, ha estat Jorge Camarena. Esperem que es recuperi. Hem vist aquell holding a la primera jugada d'un dels receptors. Sí, ha estat. Després ja ho han fet força bé. Arrel d'aquella primera penalització ja han vist com... No m'ho farien. La veritat és que el tamany és el que diem, és molt superior al número 81, a Tomás de la Fuente, el duro al 27. Surt rebotat. Miquel Castellén, veurem si finalment Kevin Dooley, sí, Kevin Dooley amb l'ajuda. No, finalment l'aturen la jugada, no han aconseguit tirar-lo a terra, però han aturat la jugada i una pèrdua de 6-7 yardes que el situa ara amb tercer down i 11. Miquel Castellén. Deixar la pilota, han perdut 6. Bona jugada defensiva. L'equip d'Amsterdam. Estem, doncs, a tercer down i 11. I ara sí que el sol ja ens dona aquí de ple. Ja avui ens posarem morenets. Ja no hi ha escapatòria possible. Ja ens pugem, ens arremanguem les mànigues. Aquí tenim un fotògraf personalitzat. El gran Òscar Neira, exjugador dels Badalona Dracs, que estrena càmera de fotos. I novament 12 jugadors, crec que havíem 2, 4, 6, 8, 10, 11, no, hi ha hagut un mocador, hi ha 11 jugadors. Ah, és delay of game. Està delay of game. Un altre favor. Sí, han trigat massa. Massa temps per treure la pilota per efectuar l'FNAP. 5 yardes més enrere i situen ara també un tercer i 15. 5 yardes de penalització. Amb això va ser una mica d'oxigen, perquè ara estem patint una miqueta. Ens està costant d'agafar ritme, la veritat. Estaria bé ara forçar-los a fer un punt i aconseguir la pilota en mig camp. Exacte, sí. No, atacant més tranquil·litat. No trobar-nos sempre encaixonats a dins de la red zone. Molt bona jugada, veurem si arriba el sac de Jordi Soler. Sac de Jordi Soler després de la pressió de Marcos Carmona. Després de la pressió. Molt bona jugada defensiva. I el que comentàvem, quart i 20 quasi. Els Cruz que es veuen obligats a efectuar un punt. I veurem ara si Joan Carles Bartra deixa una bona possessió de camp. Veiem aquí com Marcos Carmona per l'esquerra, tot sol, entra en pressió. Gràcies a aquesta pressió arriba després Jordi Soler. Ha ajudat també per... No m'he fixat bé qui era. L'ajuda de Jordi Soler en el placatge. El pan que és molt alt, es queda bastant curt. Veurem si hi ha retorn. Retorn de Joan Carles Bartra, placat. El dorsal número 5 arriba fins a la llar de 35 i veiem a pas immensa el dorsal número 5, que havíem pensat que estava fora del partit, i ja veiem que estan totes. Hem vist tots junts, quina diferència de tamany. Sí. Home, aquest jugador deu fer quasi 1,90 m, 1,80 m molts, i amb els seus 100 quilos. Sí. I Joan Carles és un dels forts, dels dracs. Tot i no ser molt alt, doncs és un noi que es cuida, que va al gimnàs, i... però bueno, genètica. Nosaltres aquí fumem tabac, allà... Bé, primer i 10, llarga 36. Veiem passada cap a Guillermo Ramírez aconseguint aquestes 4 yardes. Un bon cop també s'han portat, però és un jugador corpulent, dels més corpulents que en tenim. El canario, el mullallo, Willy Ramírez, ha aconseguit aquestes 3 yardes sortint des de la posició de tight end. Veiem a Willy Ramírez i a Felipe Archilla com a tight ends, amb els dos receptors, Curtis Cannon i Ian Escoda. Veiem la passada cap a Curtis. Veiem si aconsegueix el primer down. Ha estat ben a prop. El tiren enrere, aturen la jugada, però havia aconseguit més.
havia aconseguit més del que assenyalen finalment els corredors, els àrbitres, perdona. I després ha estat placat. Intentarem veure la repetició perquè el màxim avanç per mi que ha estat més a prop del primer down que de la llarga 40, com hem vist aquí. Veiem aquí la passada. Aquí arriba. Arriba 2 yardes més del que han posat. O 2 yardes més del que han posat. Veiem ara Javi Fernández si troba el primer down. Aconsegueix el primer down. Sí, aconsegueix el primer down Javi Fernández amb aquest últim intent, com comentàvem, no? És que cada vegada que el tenen placat, sí, segueix corrent. Sí, perquè on el placaven estava just sobre la línia del primer down. I a més té una cosa molt bona, que sempre té aquesta inèrcia cap endavant. Clar, aquí veiem, aquí estava sobre la línia del primer down, segueix movent les cames i aconsegueix aquestes 2 yardes de més. Molt bona jugada de Javi, ja en el terreny de joc del conjunt holandès. La banda dels Drats que s'anima, que anima la seva ofensiva. Carlo Carminati que busca la passada. Un cop bastant justet el que s'han portat Joan Carles, no, ha estat Ian Skoda. Ha estat un cop traicionero. Aquí veiem la passada anava molt llarga i el safety ha aprofitat directament a donar-li el cop. Molt just. Aquesta podrien haver pitat perfectament pass interference perquè es desentén de la pilota. Aquí ho està reclamant el coach Òscar Calatayud. Des d'aquí se senten els crits de què és falta, perquè realment va directament al xoque, sí, i la pilota... I la pilota ja estava en un altre cantó, sí, sí. El pitjor de tot és això, que potser un jugador pren mal, com el bo d'ahir en Skoda, una jugada com aquesta, que podria ser, clar, innecessària, segur. Sí, és veritat que sempre s'aprofita per donar aquests cops gratuïts, sí, sí, però... sempre que estiguin dins del límit, no? El contacte... M'ha fet mal perquè és d'aquells cops que a més a més... No ho esperes, i a més no ho esperes no perquè puguis agafar la pilota, sinó perquè et relaxes, perquè ja veus que no pots agafar la pilota. Llavors et relaxes i en aquell moment un tio, com veiem el número 27, que és Sean Richard, que també deu fer els seus 90 molts quilets, és un safety corpulent, doncs així estem. Segona oportunitat, 10 yardes. Carlo Carminati que busca la passada, no pot ara connectar amb J.C. Bartra. I passarem ara a tercera oportunitat. Veiem aquí la repetició. Totes dues banquetes. S'animen aquí els seus respectius atacs i defenses, els jugadors i els aficionats. Quan arribem al final d'aquest tercer quart, sí? Pensava que estava, vam dir que anàvem molt ràpid en aquest tercer quart. La veritat és que el partit està bastant ràpid. Sí, estan en força ràpid, pel que és a Europa, que normalment duren quasi 3 hores el partit. Novament sac sobre Carlo Carminati, està sent un malson. Nou sac de la defensa. S'està calentant l'ambient perquè després estava el partit ja, o sigui, la jugada morta, i seguien bloquejant sobre David Benmajor. Veiem aquí com entra tot sol Kevin Bourne. No sense raó. Perquè un cop... I l'amava la pilota, no sé si arriba abans a tocar el terra ell, que la pilota surti de les seves mans, perquè el moviment del linebacker és directe a la pilota. Podria ser fumble, no sé, no puc veure des d'aquí. Jo diria que han xiulat abans, però... Sí, han xiulat i... Justet. Però el moviment a la pilota, Carlos està encara de peu. No sé si li ha tret en aquell moment del moviment la pilota o no. Ara està clar que Carlo Carminati està patint molt ara. Molt. No? La línia no està podent aguantar i s'està veient una mica la tendència que hem vist a la part final del segon quart, que ells estan apretant més físicament i està costant una mica més. Tercer punt que veiem en aquest tercer quart. Les tres possessions, molt bon punt aquest. I el toca!
I cau! Quasi hagués sigut millor que el deixés passar, arribés fins a la endzone i seria tots, va. Ha tocat, ha intentat retornar potser, i estem a la llarda 10. Ara és un bon moment per tornar a ficar pressió. Ara és un bon pan aquest, perquè els altres pans els hem deixat molt a mig camp. Clar, pensa que també a la primera part estàvem començant nosaltres a la red zone i estàvem començant ells a la nostra red zone o al nostre camp. Ara almenys estan començant ben ficats en la seva zona de notació. I Amsterdam, que té la pilota a la seva pròpia llarga 10. Ens comença a arribar també l'oloreta de la barbacoa que hi haurà després del partit, del catering. Saludem aquí a Gran Presi, l'alma mater d'aquest... L'home de la gorra, no? El de la gorra, el de la gorra. Primera jugada, primera cursa pels Cruz. Aconseguint un guany de 3 yardes, Miquel Castellén. 3 yardes guanyades per la offense d'Amsterdam. Estem a segon down i 7 yardes. No sé si podem avançar algun resultat. Estava mirant de moment. Estàs mirant aquí. De moment, no. Twitter. Ara t'ho dic, ara t'ho dic. L'agència F de nuestros tiempos. Pues sí, la veritat va molt bé. Perquè ens hem d'enganyar. Segona oportunitat, 8 yardes. Per Amsterdam Crusaders és el seu quarterback Joey Cran. Novament a la mà per Castellén, ara sí que troba el forat. Kevin Dooley aconsegueix aturar-lo, però amb l'embrancida crec que havia aconseguit el primer down. O no, veurem on situen la pilota. Arriba just a la llarda 20. Sembla ser que trauran les cadenes. Hauran de treure les cadenes perquè si hem començat a la llarda 10. La pilota pràcticament... A veure, sí, així és. Treuen les cadenes als àrbitres. Recordem que els àrbitres tenim el referee principal, que és alemany, i tan sols sé que es diu Marcel, però no sé el seu cognom. I després tenim a José Santos, Xavi Fernández, José Torrecillas i Juan Ignacio Ortigosa, els quatre àrbitres espanyols, els quatre àrbitres catalans que estan avui en aquest partit de Copa d'Europa de la European Football League. Si vols, et puc dir que sí, ha sigut primer down. Reus està guanyant 14-0 a Granada. Reus guanya 14-0, suposo que el primer quart. El primer quart, sí. Bueno, era, per mi era lo esperat. Jo m'espero i desitjo també una final Imperials Rookies. Home, han estat els dos millors equips de la temporada. Sí, i més que res perquè així l'any que ve hi haurà un altre equip català amb la qual cosa significa menys desplaçaments, menys viatges. 34 d'Amsterdam. Tant de bo poguessin pujar dos catalans i baixar dos que no siguin d'aquí i que tota la lliga es concentri, no? La sèrie A amb 300 quilòmetres a la rodona, perquè sabem que doncs, la diferència que ja ho hem comentat moltes vegades, el fet de viatjar 600 quilòmetres amb el pressupost que n'hi ha, que no es pot fer nit abans o nit després, que és anar amb autocar 8 hores, jugar i tornar, això doncs, condiciona molt els partits, si és així. Segon i 5. Joey Cran, amb la pilota a les mans, busca ara la jugada personal, busca l'exterior, s'entrebanca abans de ser placat per Òscar Pérez Solete. Està fent una temporada impressionant el jove jugador dels Badalona Dracs que ha arribat aquest any. Tercera oportunitat i unes 6-7 yardes. I recordem, tot i que veiem molt públic l'equip júnior de Badalona i l'equip femení, recordem que l'equip disposa de 4 ataus per aconseguir les 10 yardes. Bueno, tornem a estar ara amb una important jugada, tercera oportunitat, 7 yardes. Joey Cran, a punt de rebre l'snap. La pilota a la mà, no, se l'ha quedat ell, me l'ha menjat jo l'engany, veurem si aconsegueix ser placat, llença el passe, passe completat! El dorsal 81, Melvin Mastam, molt bona jugada ofensiva per part dels Crusaders en el moment en què han aconseguit aquest primer down, quan tenia molta pressió Joey Cran. Ha pogut llançar aquest passe, com veiem ara, i Mastam molt a prop de la seva línia de fora, molt a prop de la seva sideline. Ha aconseguit rebre la pilota, plantar els peus i ha aconseguit aquest primer down.
pels Cruz, que estan ben a prop d'arribar ja al camp dels Badalona Dracs. Primer i 10, yarda 37, pilota a mà, travessa la primera línia de foc i Kevin Dooley exerceix de pagafocs, millor dit, aconsegueix placar després de que corres aquestes 5 yardes. Miquel Castellén, Andy Edenwell, l'altre running back, quan veiem ara que entra Munay Sánchez Vanderly, número 86, i es retira John Vanenhoff. Just a la divisòria del camp, just a la yarda 45. Segona oportunitat, 6 yardes. És el que dèiem abans, eh? El seu atac està aconseguint moure més. Arrossega més, sí. Arrossega més. Per físic, per força. Veiem ara el número 86, que no... Ara hi ha hagut una falta. Veiem una falta, però Jordi Soler havia aplacat amb Munay Sánchez Vanderly. Veiem la falta que aplicaran. Ha avançat aquest placatge d'arribant. Aquí s'ha sentit que trenquen els plats. El corredor. Pues crec que serà, doncs no ho sé, la veritat és que... Veiem a Jordi Soler content per aturar Munay Sánchez. Però després hem vist un mocador sobre la línia que hi havia tirat a terra, no? Veiem allà que posen quart down, no és quart, és segon down. Aquí tornem a veure la repetició. Veiem el snap i directe li dona la pilota. Ah, jo crec que és un cop sobre Dani Franco, holding sobre Dani Franco, així és. La penalització, repetirem segon down. I s'aniran 10 yardes enrere fins a la yarda 32. I passarem ara, segon down és molt llarg, es manté el segon, però passem ara a segon i 15. Segon i 15, Joy Cran amb 4 receptors, 2 a cada banda. Busca ara una passada, fuig de la pressió de Carmona i Carmona aconsegueix el sac. Gran jugada de Marcos Carmona, el jugador de Mexicali. Des d'aquí també saludem a tota la gent de Mèxic que ens segueix i saludem a la família de Marcos Carmona que ens segueix des de Mexicali, a Baja California, on ens agradaria estar tots avui amb aquest calor que fa aquí a Badalona. Veiem la gran jugada defensiva, buscava la passada, finalment se'n va, Carmona arribava, li toca just el peu per fer-lo caure i després ja ha arribat Àlex Mancha per rematar-lo i arribem al quart. Arribem al darrer i decisiu quart d'aquest partit europeu, de la European Football League, on es manté l'empat a 8 entre els Badalona Dracs i els Amsterdam Crusaders. Doncs tot per decidir. Podríem comentar que no ha passat gaire cosa en aquest quart, no? Han estat 4 punts, em sembla, en total, 4-5 punts. Cap dels equips ja està aconseguint acabar d'imposar-se, no? Molta igualtat. Sembla que ells arrosseguen més, però... Els cheerleaders dels Badalona Dracs entrem just en aquest moment, en el quart i últim quart, amb un resultat d'empat 8-8. Les dues defenses estan dominant, estan controlant bonic, tio. Les respectives offens. I hem vist el públic de Badalona com començava a sentar i començava a animar a la seva defensa. Aquí t'arriba. És un bon moment per aprofitar ara per animar a la defensa de Dracs. Sí, sí, merci. I ens trobem en el tercer... Aprofitem que ha vingut aquí l'home, el Mochila Man, per demanar-li unes aigües ben fresques. Doncs ara sí, l'hora de la veritat amb aquest quart.
Marcador de 8-8, tercera oportunitat i unes 17 yardes. Jo veig aquí una passada a la nostra banda. Sí, ho dius per la diferència de tamany, no? Entre el receptor i el corner. Veiem, s'ha anat ràpidament. Busca ara la passada a l'altra banda, troba... No, troba, menys mal, no ha pogut rebre-la. A dorsal 81, Masdam. Quarta oportunitat. Està a punt d'arribar Jordi Soler, a punt de fer el sac, llàstima. Però bueno, al final... Sí, no m'he fixat. Està de bona. I arribem a quart down. Jordi, que jo crec que porta ja uns 20 partits jugats de Copa d'Europa. I tant, sí, sí. O més. Perquè Drax ha aconseguit unes 13 victòries en competició europea i unes quantes derrotes, també. Sí, sí. Que 25 partits, potser sí que els ha jugat ja de competició europea. Veiem el pan, molt bon pan, molt alt. Veiem a Joan Carles Bartra, el retorn, no? Hi ha retorn. I la bot l'afavoreix. Els Cruz, que aturen la pilota al voltant de la yarda 3 del camp dels Badalona Dracs. Un pan molt bo de l'equip d'Amsterdam, que provoca que els Dracs comencin el seu atac, el primer atac d'aquest darrer quart en la seva pròpia yarda 3. Molt a prop de l'Eson i a Badalona la pilota, la yarda 4. Si vols a... London Blitz està guanyant 14-0, 0-14 a... London Blitz guanya 0-14 a Ossos, suposem que arribant a punt d'arribar al descans, sí. També, partit que ha començat a les 5. Bueno, és lo esperat, i més veient el resultat d'Ossos la setmana passada. Sí, no sé si reservaven gent pel partit d'avui, o en aquests dos partits ja reserven gent pel partit d'aquí de... Ja estic convençut que reserven gent pel partit de Badalona. Home, el partit d'aquí de Badalona es juguen... Tenir que tornar una setmana després aquí... Moltes gràcies a la noia del servei del càtering, que ens ha pujat l'aigua ben fresqueta. Home, és que si avui fan jugar gent en un partit europeu que no tens opcions, la veritat seria il·lògic, la veritat. Sí, però també tu saps que aquests partits són els que més il·lusió et fan en tota la temporada, no? És la dualitat aquesta, no? Que has... Clar. Que no sé jugar-lo, però a la vegada s'ha vigilat, perquè pot anar tota la temporada, aleshores. Això és perillós, també. Sempre dius, és un embolic jugar a Europa, però després és la motivació, també, jugar a Europa, no? Sí, perquè amb els equips aquí, més o menys, ja jugues cada any, saps cada any qui són, però en canvi aquests tens més il·lusió de... Veiem també que, com sempre, arriba tard el personatge de Badalona Televisió, a l'últim quart, per agafar quatre imatges i marxar, novament, a treballar. Deu venir amb fred perquè porta una jaqueta North Face que jo crec que s'està bullint per dins. Bé, hi ha hagut una penalització en contra dels Crusaders, primer i 5 pels Dracs. I fumble de Javi Fernández, se li escapa, veurem qui el recupera en Crusaders, llàstima. I clau, segur, en el resultat definitiu d'aquest partit, aquest fumble recuperat per Crusaders. A la yarda 5. De Badalona, la pilota que ha caigut a terra, fumble, i aquest fumble ha sigut recuperat. Aquesta jugada pot marcar el partit. Hombre, si la marca. Perquè en un quart down, que els Crusaders es plantin a la 5. Sí. Situació complicada ara per Badalona, perquè Amsterdam disposa... És una jugada que ens arruïna el partit. Perquè estem veient que, tal com està anant amb l'empat a 8, serà per detalls. I aquest detall, deixant-li la pilota, 4 oportunitats tenen ara a la yarda 5. Sí, és molt difícil que ells no notin ara. Confiem en la defensa dels Dracs, que tan bons resultats està donant aquesta temporada i els darrers anys. Joey Crane busca la passada i a punt d'intercepta, intercepta Joan Carles Bartra, veurem si arriba a retornar, arriba fins al mig camp, segueix el retorn, veurem si arriba, no arriba, però arriben fins a la yarda 15,
un altre cop d'efecte important, important, importantíssima. Aquesta intercepció de Joan Carles Bartra a la endzone, arribant fins a la yarda 15 del camp dels Amsterdam Crusaders. Veurem ara la repetició. A part, l'ha tocat primer amb una mà i l'ha pogut després rebre. Veiem, la passada no era dolenta, una mica enrere, amb una mà l'ha baixat, se l'ha enganxat i... cames per aquest buit. Com canvien les coses amb uns segons. Doncs hem estat, ara estem a la yarda... per Badalona. 14, estem a la yarda 14. Sí, sí. La pilota només a la yarda. El que dèiem, els detalls, no? Del que podria haver sigut una sensació d'ells. Ha passat una mica com a la primera part, el totge on aquell que ha estat anul·lat per una penalització. Ha passat el totge on de l'altre. Sí, i, les dos, i els dos ens han afavorit. Exacte. I aquí està la clau. Tens mort demanat per Badalona Dracs. Primer tens mort d'aquest, d'aquesta segona part, aquest darrer quart. El talismà, el nostre talismà es diu Ferran Dinaixa. Doncs estem veient aquí les indicacions d'Òscar Calatayud amb els seus jugadors i ara sí que s'hauria d'aprofitar aquest regal. Bueno, aquest regal aconseguit per la gran acció de Joan Carles Bartra, però trobar-nos a punt de rebre un touchdown, a trobar-nos ara amb quatre oportunitats per fer 15 yardes, ho hem d'aprofitar. Home, i tant. Sí, sí. Ara pots... Què és el que dèiem, veient com està el partit, és que pot anar d'una notació. Bé. Ha reaccionat bastant bé el quarterback. El quarterback ha vist la intercepció i s'ha espavilat, sí, perquè, perquè tenia un bloqueig, a més. Perquè a vegades els quarterbacks... Sí, clar. Una mica. No, perquè és la decepció. Et sents decepcionat, aquest, frustrat en aquell moment, i ja no hi penses amb la jugada. Sí, sí. I ell ha anat ràpidament a intentar aplacar a JF i ha fet, tot i tenir un bloqueig davant, doncs ha aconseguit aplacar-lo i evitar el touchdown que semblava ja fet per part de Joan Carles Bartra. Doncs important, primer 10, yarda 14 del camp dels Cruz. La pilota passada de Carlo Carminati, hi havia un holding, exacte, aquí està la interference, la interference pitada pel back judge, l'ha vist clarament, així ens havia semblat a nosaltres. No sé si és més interference que holding, no ho veurem, aquí ja venia agafat, ja venia, no hem pogut veure-ho bé, perquè ja venia enganxat a darrere. I bé, millor, més ens apropem. Holding, així és, holding, no és interference, és holding per part del cornerback dels Amsterdam Crusaders. Això donarà un... fan mitja distància, perquè estan a dins de la yarda 20. Ens situaran a la yarda 7, en primera oportunitat. Serà primer i gol. Serà primer i gol. I ara sí que els jugadors de la banqueta dels Crusaders s'animen a la seva defensa, però aquí tenim els jugadors locals i el públic local que està aquí animant els Badalona Dracs en aquest moment clau per aconseguir una nova victòria europea per al conjunt de Badalona, de l'equip holandès, del campió de la Lliga holandesa. Primer gol, yarda 7, Carlo Carminati. Amb la pilota a les mans, busca la passada, passada, a punt de completar-la. Mira que s'havia vist molt bé, eh? Que estava sol Willy Ramírez, però la passada ha anat molt baixa. La passada ha anat molt baixa, no ha estat gaire encertat Carminati. És molt difícil, agafar una pilota tan baixa és molt difícil. Sí. Molt difícil. No, i a més, s'hagués tirat al terra per agafar-la, inclús per dia llardes. Sí, jo crec que és millor que fos... Sí, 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 passada incompleta ha estat quasi millor. Si vols, tenim resultat de Reus, 20 a 0 ja. 20 a 0, primera part encara. Primera part encara, sí. 20 a 0, Reus està guanyant davant de Granada Lions, les semifinals
de la Liga Nacional en la seva sèrie C, sèrie B. Recordem que estan jugant aquesta semifinal avui, aprofitem ara que hi ha temps mort demanat per explicar-ho. Avui estan jugant Imperials Granada Lions, qui guanyi jugarà la final contra el guanyador de Barberà Rookies, Black Demon de les Roses, que juguen demà a les 11 a Barberà del Vallès. I els finalistes disputaran la final d'aquí 15 dies. El guanyador de la final puja directament a Sèrie A i el perdedor promocionarà contra Pioners. Pioners de l'Hospitalet, que està jugant ara mateix. Està a punt de començar ara el seu partit contra Black Panthers de Tonon, uns pioners que en la Lliga Nacional doncs han quedat o quedaran cinquens sense opció de play-off. Només queda decidir si quedarà aquí, quedarà segon i tercer. La resta de posicions estan totes ja decidides. Mallorca Voltors descendeix, baixa a la segona divisió, a la sèrie B. Una decepció que han tingut amb Voltors, la veritat. T'esperava una mica més. Voltors l'any passat tenia molt bon equip i el desplaçament a Mallorca és molt complicat, a part l'ambient que ja som moix és dels millors del país, però clar, si puges a primera, jo m'esperava almenys un fitxatge, un quarterback o alemanys que hi ha a Mallorca sota les pedres, saps? Necessites reforços i en canvi han pujat a primera amb pitjor equip del que tenien l'any passat, no? Bueno, ens centrem en el partit, segona oportunitat, segon i gol, la cursa de Curtis Cannon, veurem si troba forat, arriba fins a la llarda, 4, l'aturen finalment els defenses d'Amsterdam Admirals. El màxim avanç està situat sobre la yarda 3. Yarda 3. No vol rebre, però vol jugar. No, però igualment, aquí no ha tingut por. El que passa que després tirar-lo té un tren inferior important i tirar-lo no el poden tirar. Ja ho hem pogut comprovar, no? Bueno, tercera oportunitat, 3 yardes. Tenim 2 oportunitats per aconseguir algun punt que desfagi aquest empat en el marcador. Toca la línia d'atac. La potentíssima línia d'atac de Dracs. Veurem ara aquest tercer down. Molt tancat l'atac dels Badalona Dracs amb Curtis Cannon i Javi Fernández com a corredors. La opció cap a la dreta, la pilota del Curtis Cannon i és placat. No, no ha tocat Juno. Ai, l'han donat placat. Bona jugada de Kevin Bourne. A dorsal 54. Però a vegades això passa amb Curtis, eh? Sembla que plaquen però cau sobre la defensa, amb la qual cosa no toca a terra. Ara ens hi fixarem perquè ell ha seguit corrents. Veiem? Cau sobre d'ell. No sé si ha tocat el terra, però si no toca el terra i cau sobre el defensa, tot seguir corrent. I això ja l'hem vist a ell moltes vegades aquesta temporada i la passada. Veurem ara si es busca... Però busquen el xut, busquen el xut. Busquen el field goal. Un field goal des de la yarda 7, que seria un field goal de 24 yardes per part de Willy Ramírez. Mullallo, el xut que sembla bo, el xut és bo de Willy Ramírez, fígol de 24 yardes, entrat per Willy Ramírez, el jugador canari que ha arribat aquesta temporada als Badalona Dracs i que situa a l'11-8 al marcador. Molt bona parada, la veritat és que molt bé, molt bon xut. Va sortir la pilota molt forta, molta potència. Perfecte. Un xut, la veritat és que ha estat perfecte per part del jugador canari. Estaria bé assabentar-nos del temps que queda. Aquestes confrontacions entre Badalona i altres ciutats europees en el futbol americà, sí, i a més de moment bueno, doncs,
hem pogut salvar l'ocasió dels Crusaders, a punt de marcar, amb la intercepció de Joan Carles Bertran, s'ha portat fins a la llarga veu, i allà, tot i que ens ha costat, no hem pogut aconseguir el touchdown, però sí hem aconseguit desfer l'empat al marcador i situar l'11-8 amb aquest field goal de Willy Ramírez. Veiem el retorn a Masdame, molt bon placatge per part de Curtis Cannon, que en aquesta ocasió no l'expulsen per un cop amb el casc. I arriba fins a la llarga 10 el retorn del conjunt holandès. Veiem aquí, a part, ha intentat anar directe, veurem aquí aparèixer Curtis, i novament a la part noble, podríem dir. Esperem que aquest jugador ja tingui descendència. No ha caigut en l'engany perquè ha fet un tall. Sí, sí, no, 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 i ha anat recte. Enviem una gran salutació. Holanda, Amsterdam, en primer down. Encara queden 9 minuts per arribar al final. Queda molt, molt, molt. Ui, hi ha hagut una errada en la jugada de Joy Cran. Veurem ara Marc Pinya, surt fora de límits el quarterback holandès. Hem vist que s'ha girat, hi ha un mocador ara sobre el terreny de joc per part del referee principal. Veurem què indica, quina penalització. Holding de l'atac, exacte, efectivament, holding de l'atac, es tirarà enrere més llardes. Ja hi hem vist una errada, perquè s'ha girat el quarterback per donar el handoff, no s'ha trobat a ningú i ha dit, pues me voy yo. Sí, sí. Ja els hem vist algunes jugades d'aquestes, error de coordinació, hem vist unes quantes ja. Un mocador. I de nou esperem la penalització del referee. Serà mitja offense. Distància. El situarà a la llarda 5. 5 llardes. Ara la llarda. Mateix el primer down. Així doncs, primer down i 15 llardes per l'atac holandès. Sí, així és, a la llarda 5, crec, més o menys. No, menys. Llarda 7, llarda 7, em confonc amb les línies de l'àrea del futbol europeu. Llarda 7, primer i 14 aproximadament pels Crus d'Amsterdam. Jugada per Miquel Castellén. I placat per Àlex Mancha. Nova carrera de l'equip d'Amsterdam, els Crusaders. Equip que ja vam veure en el 89. Ha aconseguit unes 3 yardes. En aquella ocasió els Dracs només tenien 2 anys d'història. I vam estar presents a Milán veient els Frogs de l'Anyano contra els Amsterdam Crusaders. Segona oportunitat, una mica més d'11 yardes, però podem confiar en la defensa perquè ens està demostrant que es pot confiar en ella, no? Està fent un gran partit. Ara arriben els moments claus on es nota molt la preparació física de cada conjunt. La passada a punt d'interceptar-la. Molt bona jugada de Joan Carles Baltra novament. Amb el placatge sobre el dorsal 86, Unai Sánchez, i a punt està també d'interceptar-la després Tomás de la Fuente. Veiem la repetició. Jo pensava que Joan Carles aniria a la pilota perquè s'ha vist clarament, però no, ha anat al placatge i a punt ha estat Tomás de la Fuente d'aconseguir la intercepció, que hagués sigut ja la clau. Tercera oportunitat, 11 yardes, preparat Joy Cran, amb dos receptors a la seva esquerra, dos a la seva dreta, la passada a la seva esquerra, completada, amb el dorsal 19, Claudio Bartolozzi, l'autor del touchdown dels Crus. Agafen una mica d'aire perquè surten d'aquesta zona de pressió, arriben ja quasi fins a la llarda 20, o no, inclús més, arriben a la llarda 24. Amsterdam s'oxigenen una mica. Aconsegueixen primer d'un gol. Estaven ofegats aquí darrere, que no podien sortir. La pilota a la pròpia llarda 24. Ara hem d'aturar-los perquè no s'ho creguin, perquè no puguin moure més les cadenes. Exacte. I tot el que siguin carreres i passes complerts ens afavoreix. Aquesta cursa pel mig no ens va gens bé. Hi ha dos mocadors, hi haurà una falta. Hi ha dos mocadors que serà una penalització en contra de Crusaders.
Esperem que així sigui. Espectacular. Així és, holding de l'atac, holding de Crusaders, que ha invalida aquesta jugada de Crusaders. Ens hi fixarem, ha estat per aquí. Mira, s'ha tirat, sí, s'ha tirat sobre Kevin Dooley, però d'una manera exagerada, el jugador de Crusaders. Aquest holding sí que no es pot discutir, eh? No es pot discutir. Ens afavoreix molt perquè es ficaven ja en el camp dels Dracs. Era una jugada clau perquè es ficava. Sí, i a més no has vist la banda com ha saltat, estaven motivadíssims ja una altra vegada. A més, corre el temps amb aquesta jugada que han fet, segueixen ficats allà a la seva llarga 15. Tot a favor, però bueno, en qualsevol big play els hi donen la volta. Primer i 15, llarga 15 també. Busca la passada, completa, passada, cap a Masdam, el jugador internacional que ja el vam poder veure a Girona, al camp del Zeyek, en el partit que va enfrontar Catalunya contra Holanda i que es va decidir en l'últim moment per una intercepció de l'equip holandès. Estem en l'últim quart, estan perdent l'equip holandès 11 a 8. Un partit que ve a ser el que comentem, el nivell d'aquí i de Holanda ve a ser el mateix. Ho hem vist amb el Drax Alphen Eagles, ho vam veure amb el Pioners Alphen Eagles també fa dues temporades, ho vam veure amb el Catalunya Holanda i ho estem veient avui. 6. Queden 6 minuts al final del partit i segueix corrents el temps. Cursa central de Michael Castellet. Està ara Dani Franco. Ha caigut doncs de cop i no veiem gaire moviment. El mateix referí. Esperem que no sigui res. També la calor que deu estar fent al camp. Vestits de negre. Vestits i de vestits negre, de romans. Té que ser asfixiant, no? Jo ho havia comentat abans del partit, que avui era un bon partit perquè, per canviar de banda, no? Perquè els holandesos vinguessin aquí amb el sol. Correcte. I nosaltres poguéssim estar allà a l'ombra, amb vestits de negre, a les 4 de la tarda. No s'ha pensat, jo crec que això no s'ha pensat fins que no hem començat el partit i hem vist ja les condicions, no? Un aplaudiment aquí a les Golden Cheers. Molt bé, les nostres cheerleaders estan donant... estan acompanyant aquest espectacle de manera magistral. Veiem uns Dracs i uns Crusaders. Bueno, segueix sent atès el bo de Dani Franco, el defensa dels Badalona Dracs. On es juga una lliga pràcticament professional. I en aquest moment, el número 51 de Dracs. I un fort aplaudiment per Dani Franco. El dorsal 51 que es retira. Sembla ser que ve. Sembla ser que no té cap problema. Molt aviat, un fort aplaudiment. El bo del Vicente, no? Com el coneixem aquí. Exacte. Crec que veiem aquí el fill del Simon. Ens visiten aquí tots els nens petits. Eh? Lian, sí. Què tal, Lian? Està allà el papa. Aquest és el futur, no? Que tenim aquí a tots els... Bueno, doncs sembla ser que han aconseguit amb aquesta passada sobre Bartolozzi aquest primer down. Ha anat a assegurar una miqueta el primer down amb una passada curteta. Sí, sí, justeta. A la seva pròpia llarga 35. Però bueno, que vagin movent les cadenes, aconseguim primers downs justos, també va bé. Exacte, perquè sí, encara no hem aconseguit arribar al primer a la mitja part i deuen quedar ja menys de 5 minuts. Quedaven 6 fa poquet. Veiem aquí dos receptors a la dreta, dos a l'esquerra també. La pilota serà mà per Miquel Castellet. Veiem un holding claríssim allà, veiem el mocador.
claríssim el holding del número 71 sobre Marcos Carmona. Perdona per tirar-te els cascos. El holding està claríssim d'Albert Tianduin. I l'àrbitre que l'ha tirat. L'ha tirat a donar. L'ha tirat a donar. Ha tirat el mocador a donar. S'ha vist claríssim. No sé, encara... A part, el dorsal 71 porta uns quants, eh? Sí. Perquè té el costum de penjar-se sobre els jugadors. I no pots fer-ho. I mira que és gran, eh? Jo crec que no necessita fer. No necessita fer. No necessita fer. I les faltes ens estan ajudant, eh? Les seves faltes ens estan ajudant. Està passant el temps i ells van fent faltes. I no aconsegueixen passar del mig camp, que això és el que ens interessa també. Aplicada de 10 llardes, primer i 20 per l'atac holandès. Doncs primer down, 20 llardes per avançar. Ara sí que necessiten una passada que els apropi al primer down. Estarem atents a aquesta jugada. Joy Cran, el quarterback dels Crus d'Amsterdam. Ui, a punt ha estat de caure. Ara és el dorsal 34 que busca la cursa. Placat per Marcos Carmona. El corredor Andy Evendel. Evendel. Aconseguint unes 7 llardes. Ha estat a punt de caure el quarterback, eh? Abans de donar el handoff. Jo crec que es pensaven que era un camp de gespa natural i s'han trobat amb un camp de gespa artificial, no? Perquè estan relliscant bastant els jugadors d'Amsterdam. Segona oportunitat, 13 llardes, 13-12, 12 llardes. Ara veiem a un receptor més tancat, actuant com a wingback. El dorsal 86 que fa una ruta creuada. La passada és molt llarga, massa llarga per Bertoluzzi. No ha pogut arribar i estava allà també Albert Pasqual. Finalment sí que veiem aquí. Com estem? Bé. Tenim aquí el regidor d'esports de l'Ajuntament, que sí que s'ha apropat a veure aquest partit europeu, tot i que ja... marxa, sí, ja marxa, no pot, no pot, ja campanya, no pot aguantar els nervis o necessiten seguir netejant. Tercer i 12, novament importantíssima aquesta jugada, molt més tancat a l'atac holandès, busca la passada, Cran, fuig de la pressió, veurem si aconsegueix rebre, i sí que rep novament Bertoluzzi, aconseguint el primer down, arribant fins a la yarda 40. Estan aconseguint primers down justets. Molt justets. I amb jugades trencades, eh? Si et fixes, els dos primers down que han aconseguit ha sigut amb jugades trencades. Hi ha un jugador lesionat per part dels Crusaders. Crec que porta 3 primers downs consecutius el receptor Claudio Bertoluzzi. Suposem que és italià o com a molt descendent. Descendent segur. El que no sabem és si és italià o holandès. El joc està aturat. Veiem aquí a les Glam Cheers, les cheerleaders de l'escola de dansa Mònica Escrivà, animant el cotarro. Els jugadors també estan aprofitant per agafar una mica, hidratar-se sobretot, beure bastanta aigua, perquè segueix apretant de valent aquí a Badalona Sud la temperatura. Queden 3 minuts i mig per arribar a la finalització d'aquest partit de la European Football League. Que han vingut a presenciar aquest partit de Copa d'Europa. Està anant molt ràpid el partit, eh? Perquè són les 6 i 10. Doncs sí. I estem ja a 3 minuts al final. Sí, sí, molt ràpid. Sí, els partits d'Europa duren de 2 hores i mitja com a mínim. Sí, sí. Tot i que ja ho veuràs, hem dit això ara i aquests 3 minuts duraran 20 minuts. Exacte. I aquest partit es col·locarà a la segona posició 3 del grup de la lligueta. Quan ens comuniquen que falten 3 minuts i mig, 3 minuts i mig per la finalització del partit. Aprofitem també per saludar els companys de RAC Televisió que retransmeten el partit en directe.
amb una formidable retransmissió a la que ja no ens aprofitem aquest temps mort, està sent atès. No, des d'aquí no veiem quin jugador és. No, perquè tenim el Havel de l'equip de Crusaders. Tapant i no veiem. De demanar al nostre públic que animi a la defensa dels Badalona Dracs. Quan ens indiquen i ens ha tornat Dani Franco, no ha estat tant la lesió d'abans. Sí, sí. I és important perquè mira ara la defensa de Dracs, clarament és el més gran de la defensa. A més porten mitja samarreta taronja fora, que amb aquella amb aquell tros que hi ha fora et feies una per tu. Exacte. Amb aquell tros que té fora et feies tu una samarreta. També notem que continua la barbacoa en marxa. Indica que doncs bé, tot està a punt per seguir primer down just a la llarda 40 del camp dels Badalona Dracs, els Crusaders d'Amsterdam, amb 3 minuts per intentar donar-li la volta a aquest marcador que reflexa l'11-8 favorable als Badalona Dracs en aquest partit de la European Football League. La passada molt forta cap a Bortolucci, veurem si l'aconsegueix rebre fora o dins. Li donen a dins. No, li donen dolenta, finalment li donen dolenta. El primer, el de la Sailand, és Torrecillas, l'ha donat bona, però ha vingut després el back judge dient que no tenia el control total de la pilota. Aquí veiem, no us veiem la línia de fora, però sí estan molt just i per mi m'ha fet l'efecte que anava fora, o que estava fora. Pues important, novament. S'ha d'aprofitar i jugar a casa, tu, que a vegades vas a jugar fora i et piten així, no? Doncs avui, mira, aquestes coses, hem de tenir aquests detalls a favor. Quan hi ha dubte, doncs pel de casa. Novament carrera de Miquel Gastelén, que aconsegueix trobar el forat. Finalment és plecat per Òscar Pérez, però ha aconseguit un primer down. Arriben fins a la llarda 25. I ara no ens interessa que arribin, primer downs molt ràpid, perquè si no s'hi queda... El número 4, Òscar Pérez Solete, l'ha placat fent una mena de roadblock. Més. Tot i així, Amsterdam que aconsegueix el primer down. Primer 10, encara no han fet el 2-minute warning, però deuen estar ben a prop d'assenyalar que resten tan sols 2 minuts. Ara sí que han mogut cadenes, estan movent més que mai. Jugada ben aturat amb l'ajuda de Dani Franco, ha fet que s'entrebanqués Castellén. I comentaven que en cap ocasió del partit hem vist aquest moviment de cadenes, a part, però aquí has dit, no? Justet per assegurar el primer down, no buscar el big play ja directament, sinó jugar molt amb el rellotge. A la seva defensa, Ricky Millán, Marcos Carmona. Veurem ara aquest important... Bueno, tot el que passi d'aquí al final és important. Segona oportunitat i una mica més de 9 yardes. La passada interceptada, a punt! I a punt d'interceptar. L'ha tingut Àlex Mancha. Ha tingut la pilota del partit en aquesta passada, Joy Cran. Llàstima, perquè estava claríssima. Veiem aquí la repetició. Ha llegit molt bé cap a fora i aquí s'ha posat, l'ha tingut en mig. Sí, sí. Indiquen ara el 2-minute warning. Però ja està el partit en aquesta jugada. Queden menys de 2 minuts, queda 1 minut 53 segons. Així ho indica Marcel Hullard. El 2-minute warning, falten 2 minuts. Recordem. Tercer down, 9 yardes. Recordem, Amsterdam amb tercer i 10. A la nostra yarda 25. Veurem si aguantem després d'aquest ensurt que s'han emportat. El quarterback del segueix apostant pel passe. El passe ara sí, interceptat per Joan Carles Bartra novament. S'hagués decidit venir-se cap aquí, trobava un forat espectacular, aconseguit la intercepció, acabant el partit, volen els mocadors perquè hi ha hagut un cop fora del terreny de joc i Joan Carles Bartra que novament amb aquesta intercepció ara sí que tanca el partit i tanca la victòria
Favorable als Badalona Drac. Veiem aquí la repetició. La passada s'ha vist molt bé com arribava Joan Carles Bart aquí. Perfectament s'anticipa a Bartolozzi. Aquí surt fora del terreny de joc. Aquí ja està fora. I aquí l'acaben tirant un altre. Falta personal, així ho indica l'àrbitre. Falta personal de Kevin Bourne. A dorsal 54. Primer d'un pels Badalona Drac quan queda un minut i mig. I podríem dir que, si no passa res més, aconseguim la 14a victòria europea dels Badalona Drac. Que es diu ben fàcil quan em sembla que el següent equip nacional que ha aconseguit victòries n'ha aconseguit dues. Sí, sí, una passada. O sigui, l'historial dels Dracs en la competició europea, on ha sigut dues vegades finalista d'aquesta competició l'any 2001 i l'any passat, i on va arribar fins al top 3 amb dues semifinals consecutives de la Copa d'Europa, de l'Euro Bowl, els anys 2003 i 2004, doncs és espectacular, no? És la competició fetitxe, sí, no, dels Dracs. Una victòria molt treballada, molta igualtat. Bueno, ara hauríem de fer un primer down com a molt, perquè encara queden temps morts per holandesos. Veiem a Curtis Cannon amb jugada de cursa, esperem que es quedi dins del terreny de joc, així és. Segueix avançant, es queda dins del terreny de joc, es queda dins del terreny de joc. Marquen fora. Marquen fora el terreny de joc, està aturat el temps. No, el temps està corrent, està dins, ara sí ho indiquen els àrbitres. Està corrents, és primer down, amb la qual cosa ja ho podem dir, ja està, queda menys d'un minut, hem fet primer down i la victòria queda a casa amb aquest resultat de Badalona Drac 11, Amsterdam Crusaders 8. Haurem d'acabar el temps. Veiem aquesta jugada. Primer i 10 a la llarga de 35, jugada de Javi Fernández. Bona cursa també, aconseguint un nou primer down. Javi Fernández. Primer down, amb una cursa excel·lent, i així bloquejo. Demana temps mort. El rellotge que no s'atura degut a nova cursa. No sé si ja tens mort o no. Recordem que el rellotge només s'atura després d'una passada incompleta o de que el portador de la pilota surti del camp. Primer down i 10 per Badalona. I ara sí, que el públic veu ben a prop aquesta victòria europea del conjunt català. Nova cursa pel centre de Javi Fernández. Fumble recuperat per Amsterdam. Per Amsterdam Crusaders. Com canvia el partit d'un moment a un altre. Aquestes errades sí que són importants. Tot i que queda molt poc temps. Veurem si ens haurem de menjar les paraules. Estava el partit sentenciat, pràcticament. Estava sentenciat. És el segon fumble, a més, de Javi Fernández. El defense de Badalona té el partit a les seves mans. Això suposo que ho ha fet el bo de Javi per donar-li emoció a aquests darrers minuts. Deu quedar segons, 30-40 segons. Queden 34 segons per arribar al final, i ara sí que és perillós aquest atac dels Crusaders, que els hem donat una última bales per aprofitar. Veiem a punt, ei, novament Joan Carles Bartra en gran jugada defensiva, deflectant aquesta passada sobre Melvin Masdam, i que quasi han pogut interceptar-la després Manxa. Però veiem Manxa les mans que té, amb aquella que li ha vingut a les mans. Veiem aquí molt bon salt de Joan Carles Bartra. Després sí que és veritat que aquesta era molt difícil, però el gran treball de Joan Carles Bartra deflectant aquesta jugada. Aproximadament 30 segons per la finalització del partit. Badalona 11. Queden 25 segons
25 segons queden per la finalització del partit. Novament buscaran una passada llarga Crusaders. No, és el Cuerva qui decideix córrer. Curtis Cannon a punt d'aplacar-lo. Surt la pilota fora. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc. Joy Cran. On fa per córrer. Si la penalització fos en contra de Crusaders, es podria restar segons el partit. Així és una falta en contra d'Amsterdam Crusaders. Els nervis, perquè mira que ho teníem lligat, sí, ben lligat. Al final s'allargarà i acabarem amb les 2 hores i mitja, sí, sí. Amb la llàstima, perquè tenies el partit pràcticament a la butxaca. Sí, no, patint, no feia falta patir. No feia falta patir. I ara sí que... Tens mort demanat per Amsterdam Crusaders. Salutacions a l'equip femení. L'actuació de les nostres cheerleaders. Tercer i 15 per Amsterdam. Bueno, tercer, 14 yardes per l'equip d'Amsterdam Crusaders. La defensa molt enrere, cursa, això sí que no ho entenc. Jugar-te una cursa quan estàs a la teva yarda 10 i queden 30 segons. Suposo que buscaven sorprendre a la defensa, però és que sorprendre'ls des de la teva 10. Dóna temps a reaccionar. I ara sí, suposo que el darrer temps mort demanat per Crusaders. Intentant esbrinar el temps que queda. Veurem si ho podem esbrinar, si podem saber el temps que resta per jugar-se. Òscar! Segons el snap, quart down, Amsterdam. Se l'ha de jugar en un passe, segurament. Queden 10 segons. 10 segons a l'esnap. Amb quart down, última jugada. De fet, és la darrera jugada. Han d'aconseguir almenys el primer down i ràpidament sortir del camp per tenir una nova jugada, o si no, buscar sorprendre amb aquesta passada llarga. Veurem què fa el Cuerva, busca la passada, hi ha hagut aquí potser una interferència sobre Curtis Cannon, però bé, la passada és deflectada, no ha estat bo, i Drax que recupera la possessió de la pilota amb aquest quart down i aconsegueix la victòria, ara sí amb aquest partit. Queden 5 segons per jugar i Dres que recupera la possessió i dona per finalitzat, posant genoll a terra aquest partit, aconseguint una nova victòria europea, tot i que no serveix per arribar a la final perquè ja estaven classificats Salga o Comets, però bueno, una victòria de prestigi novament. Un grandíssim espectacle esportiu a Badalona, Copa d'Europa a Badalona, recordem, Badalona, Amsterdam. Hem de felicitar a l'equip holandès per la seva esportivitat, el seu gran nivell de joc. I efectivament, i ara sí, amb genoll a terra s'acaba i es certifica aquesta victòria de Badalona Dracs.
amb el resultat de 11-8 davant Amsterdam Crusaders, amb un partit força igualat i que s'ha decidit per detalls, com havíem comentat. Hi ha hagut detalls com aquella falta sobre aquella intercepció dels Crusaders, que retornaven per touchdown, no va valer, i en la següent jugada, per el següent drive, doncs Drax va marcar els seus primers punts, al igual que la intercepció de Jean-Carles Bartra, que ha aconseguit dues intercepcions en aquest partit, dues intercepcions claus en el moment en què Crusaders intentava anotar. I ara veurem com els dos conjunts se saluden. Moltes gràcies a tot el públic que ha vingut aquí al camp de Badalona. Moltes gràcies també a tota la gent que ens sent a través de Drax TV, molta gent, al nostre fotògraf particular que ens hem portat avui. Moltes gràcies a Jordi Creixell, cap de premsa de la Federació Espanyola de Futbol Americà, per ser un altre partit aquí. Fem un repàs de resultats, si els tens. Sí, mira, tenim a la mitja part els Imperials, que estan guanyant 27-0 a Granada Lions a les semifinals de la Sèrie B, i els Osos, que estan perdent 0-20, que anava un minut pel descans contra el London Blitz a la Champions League de l'IFAB. Més o menys el resultat esperat també, perquè és molt complicat de poder guanyar aquest partit. Molt bé, tenim aquests dos resultats, pràcticament Reus ficat a la final de la Sèrie B, i els partits d'Europa, aquesta victòria dels Drax avui contra Crusaders, estan jugant també Osos, que està perdent davant London Blitz, i també està jugant Pioners contra Black Panthers Tonon. Esperarem els resultats des d'aquí. Això és tot, veiem aquí com s'acomiaden o saluden els jugadors d'aquest partit. Moltes gràcies a tothom, us esperem el proper diumenge a 11:45 del migdia, on viurem aquí la darrera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva Sèrie A, amb l'espectacular Drax Osos, que definirà el segon classificat i el que jugarà la semifinal, que tornarà a ser el mateix partit, però es decidirà si és a casa o a Madrid. Fins aleshores, moltes gràcies a tots i a reveure!